Bé, doncs comencem. Esperem que la Mercè, o que arribi en qualsevol moment el Fred Pastor, i o que la Mercè a veure si troba i ens diu què. Però en tot cas podem anar començant. Posaré una mica en context, no?, la motivació d'aquest debat. De fet, el tema és un tema, els efectes econòmics i socials de la digitalització és un tema que surt contínuament quan es parla de tecnologia, de robòtica, d'intel·ligència artificial, de big data, perquè és un tema que realment preocupa la societat i preocupa també els governs, no? De fet, l'Institut d'Estudis Catalans és membre de la CAPCIT, que és el Consell Assessor al Parlament en Ciència i Tecnologia, i com a tal doncs, hi ha, és una de les funcions importants de l'Institut assessorar el Parlament en els temes que fan referència a les diferents àrees, en concret el que ens afecta a nosaltres és en la ciència i la tecnologia. I han fet una sèrie de treballs sobre ètica, sobre energia, sobre l'espectre electromagnètic no ionitzant, per ajudar a prendre decisions en aquest sentit. De fet, el que s'espera de nosaltres és que elaborem un document compacte, que bàsicament el que hauria de tenir és una mica aquestes estudis de les característiques d'aquesta transformació digital, l'evolució de la distribució dels treballs per sectors, l'impacte de la capacitat adquisitiva dels treballadors en aquesta evolució i una mica analitzat aquest context, doncs, veure quines mesures es poden preveure per abordar aquests canvis tecnològics i socials, inspirant-se en part en mesures que hi hagin en altres països, no? Doncs, a fer d'elaborar aquest document, comptem amb la presència, espero que d'aquí uns moments, de dos experts, un en el tema més d'enginyeria tecnològica i un altre en l'aspecte econòmic. I l'objectiu és que introdueixin aquests temes que després puguem debatre amb tots vosaltres. Des del punt de vista tecnològic, hem convidat a Josep Amat, que és enginyer industrial, és membre de la secció de Ciències i Tecnologies de l'IEC, també és membre de la RACAP, de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Ha estat professor convidat al MIT, a l'MIT, durant molts anys, és el Massachusetts Institute of Technology, un centre de gran prestigi, actualment és professor emèrit de l'UPC. És professor emèrit, però encara molt actiu en la recerca, en el camp de la robòtica quirúrgica, i precisament els que estem treballant en aquests àmbits de robòtiques en temes mèdics, doncs bàsicament aquest és un tema, no?, que sensibilitza i, per tant, molt sensibilitzat en el tema d'aquest debat i en tot l'impacte que les tecnologies, en part de les que estem desenvolupant, afecten a la societat. I des del punt de vista de l'economia, hem convidat el Fred Pastor. Ell és llicenciat en Economia per la UB i doctor per doble partida, perquè és doctor en Economia de l'MIT també, i és doctor en Ciències Econòmiques per la UAB. De la seva llarga experiència sols vull destacar alguns aspectes. Ell ha estat conseller del Banc d'Espanya, economista del Banc Mundial, conseller delegat d'Ener, ha estat secretari també d'Estat d'Economia durant una fase del govern de Felipe González i actualment és professor de l'IES Business School de Barcelona. Doncs, una mica vist aquest context i les presentacions dels dos ponents, passarem a fer la idea d'organitzar-ho era fer dues fases, primer una mica analitzar aquest context i després pensar en les mesures futures. Per tant, m'agradaria doncs, començant per Josep Amat, que ens parli una mica d'aquest canvi tecnològic que tant impacte social es diu, estem vivint, no?, i que sabem que tindrà en la societat. Doncs endavant. Doncs molt bé, gràcies, Alicia. Doncs, per poder complir aquest encàrrec que ens fa el Parlament de Catalunya en l'IEC i que ha d'acabar amb un informe sobre els efectes econòmics i socials de la digitalització, que en el fons la digitalització és una altra forma de dir la revolució industrial, l'actual, la quarta revolució industrial, doncs pensàvem, doncs, a part de que han d'haver-hi unes recomanacions, perquè és el que esperen, un suggeriment de recomanacions perquè el nostre legislació, el nostre Parlament, els assumeixi o no, doncs, com que la major part dels parlamentaris són de la branca que en dèiem de lletres, o sigui, de les ciències de socials o polítics i tal, doncs pensàvem fer primer una introducció
de què vol dir la digitalització, no? I aquesta introducció, esclar, no us la faré aquí perquè no cal per vosaltres, però de fet els explicarem que aquesta quarta revolució industrial té característiques diferents que la primera, segona i la tercera. La primera, la revolució industrial, era una revolució molt centrada a la màquina de vapor, que va des dels mitjans del segle XVIII fins a finals del segle XIX, que la segona revolució industrial ja té no una etiqueta, sinó que ja en té quatre, i per tant la revolució industrial que comença a finals del segle XIX i arriba fins a la meitat del segle XX, que està basada en l'ús del petroli, el motor d'explosió, l'electricitat i l'inici de l'electrònica, inclús quan es diu l'inici de l'electrònica o l'electrònica ja, és perquè si acaba a meitat del segle XX, no és per casualitat, apareix el transistor. El transistor jo crec que és un dels factors del canvi paradigmàtic de la tecnologia del segle XX, i per això llavors ve la tercera revolució industrial, que comença a mitjans del segle XX, i segons diuen els experts, els que escriuen articles sobre aquests temes, diuen que acaba el 2010, aquí ja no és a meitat del segle XX, sinó el 2010, perquè el 2010 comença la quarta. La tercera, que és, també té un nom, però com que ja no depèn ni del petroli, bueno, també, ni del motor d'explosió, que també, de l'electricitat i de l'electrònica, que també, sinó que se li ha de posar una etiqueta més, l'etiqueta que li solen posar, ja ho sabeu, que és la revolució científico-tecnològica. No? I que aquesta revolució científico-tecnològica ve de la mà, doncs, del desenvolupament del microscopi electrònic, del làser, dels microcomputadors, del GPS, de la tomografia, de la telefonia mòbil, de la robòtica, de la intel·ligència artificial, o sigui, i tot això s'agrupa amb un paraigües que li diuen la revolució científico-tecnològica. I ara estem a la quarta, que és el que ens demanen, i aquesta quarta, doncs, els descriurem, que és una revolució que és continuació de la quarta, que comença el 2010, tal com ens diuen els que escriuen sobre aquests temes, i que es basa en cinc potes bàsiques. I els hi pensàvem resumir, a veure si us sembla bé, amb aquestes cinc potes bàsiques, que una seria les telecomunicacions, o les comunicacions intensives, que no és que sigui un invent de la quarta revolució industrial, perquè tot això ja ve de tot el segle XX, sinó que en aquest cas, a l'incorporar la interconnexió massiva de qualsevol cosa amb qualsevol cosa sense fils, o sigui, ara ja les comunicacions són inalàmbriques, sense fils, d'instrument amb instrument, i això obre moltes portes. Obre les portes, per exemple, a la telepresència, a la realitat virtual, després les tecnologies 4G ja passen a ser 5G, amb la qual obren la porta a la transmissió de dades a imatges en temps real. I per tant, la telepresència es fa molt més eficient i efectiva. Ja no són de dates, sinó de dates d'imatges i de sensacions, de forces, esforços, per tant, te sents en un lloc. Per tant, una pota, tot el que són les comunicacions. L'altra pota, la internet, ja ve del segle passat, però l'internet ara és l'internet arreu, l'internet de les coses, que diuen que tot el nostre món està al nostre abast i tot el que nosaltres generem està a l'abast de tothom, o sigui, tothom està a l'abast de tot a través de l'internet. La intel·ligència artificial permet fer més eficient la mineria de dades, que és el nom tècnic que en diuen, de quan tu busques una cosa saber-la trobar, i que enmig de tanta informació, però tanta i tanta giga d'informació i tanta porqueria, deixeu-me dir així, doncs puguis trobar el que tu necessites, i després permet tot el que són els sistemes distribuïts. La tercera pota, us ho faig resumidament, amb ells els hi farem una introducció una miqueta més florida, perquè vosaltres no necessiteu, és tot el que és el big data, que és l'ús massiu de dates, que són des de dates d'administratives del que fa que part de la ciutadania, que és la gestió administrativa de les administracions, tot el que és la salut, les dades mèdiques, tot el que és la indústria, tot el que són els serveis, i això ens permet, entre altres coses, la traçabilitat d'un producte, saber quin dia es va fabricar, qui ho va fabricar, què ho va fer, d'on ve, d'on surten les prunes, d'on surten les avellanes, quin recorregut han fet, etcètera, etcètera. I a més a més permet desenvolupar tota la tecnologia de les smart cities, que els smart cities ara, doncs, en fi, n'hi ha congressos. El mes de novembre es fa un congrés a Barcelona de smart cities que així com el mobile és agafat com a referència a Barcelona, de smart cities també tenim la sort de que Barcelona és el referent mundial d'aquest congrés, estem contents, no? De la mateixa forma que amb intel·ligència artificial també es fan congressos d'intel·ligència artificial aquí. Doncs bé, tot aquest aspecte és la tercera pota. La quarta pota és els sistemes ciberfísics. Esclar, la paraula ciberfísics, jo ja estic convençut que molts dels diputats
no sabran exactament què vol dir, però tothom ho parla, però de fet els explicarem que és incorporar en qualsevol sistema sensors intel·ligents, controladors intel·ligents, controladors distribuïts, controladors connectats, perquè és clar, aquestes cinc potes s'interrelacionen entre ells, connectats inalàmbricament, remotament, telepresència, amb tot el que fa referència a la impressió 3D, que la impressió 3D també ha sigut un canvi molt substancial, de que qualsevol a casa seva ja no cal que compri un sistema de control numèric per fer peces complicades, sinó que amb una impressora de baix cost pots fer el que vols. Els vehicles autònoms, tot el boom del vehicle autònom, tot el boom del dron, per tant, aquesta quarta pota és una quarta pota també molt important. I finalment, la quinta pota és tot el que fa referència a la robòtica intel·ligent. La robòtica ja ve del segle passat, però la paraula intel·ligent no se li podia posar al centre del segle passat, perquè era una robòtica molt preprogramada i molt predictiva en funció de la programació feta d'entorns rígids i fixes. Ara actualment doncs la robòtica pot ser més intel·ligent i té això no solament aplicació en el món industrial, sinó en el món mèdic, que és el món en què treballem, la robòtica quirúrgica, els robots personals, la robòtica en serveis, etc. Doncs, un cop introduïda que hi ha aquesta revolució recent, que no té una dècada encara, que estem immersos en aquesta pendent de progrés tan fort, doncs que això té moltes implicacions. I aquestes implicacions les comencem a viure. A més, hi ha molts articles de diaris que les denuncien. I és, fixeu-vos, quan va haver-hi la tercera revolució industrial, ja hi ha hagut la migració de la mà d'obra del camp cap a la ciutat. I, per tant, aquesta primera revolució industrial va suposar que va afectar a tota la mà d'obra que treballava la indústria, perquè va haver-hi la gran migració a les ciutats. Per tant, va afectar amb un percentatge de població molt important. La tercera revolució industrial era més aviat industrial, era la primera, i això afectava a un 15 o 20% de la població, perquè la indústria, a finals del segle XX, ja, en quant a proporció de mà d'obra, no arriba al 20%, a Catalunya sí, però per exemple el reste d'Espanya està per sota. Doncs aquesta revolució afecta a una part de la població. Ara no, ara aquesta revolució industrial que introdueix intel·ligència artificial i totes aquestes tecnologies, no només al sector industrial, sinó que al sector de la salut i al sector dels serveis, ja afecta a molta més mà d'obra. A Catalunya, el 70% de la mà d'obra està al sector serveis. Per tant, ara fixeu-vos que ens afecta el 70 més el 20 en el 90% de la població. Doncs jo entenc que hi hagi més preocupació i per això els diaris se'n fan ressò molts articles, alguns catastrofistes, dient que els robots ho faran tot, que ja ho he llegit, i que llavors tots ens quedarem sense feina, altres que, com la Fred Pastor, que m'agradaria que vingués venir, i si no ve avui... Ara ve. Ha comentat que es veu que s'ha equivocat d'hora i ara ve corrent, en principi ja seran 20 minuts, potser ja seran 15 a partir d'ara. I ara ve corrent. Doncs aniré esperant, no? Pues, aquesta problemàtica que ens afecta a tota la població, és clar, es diu, si els robots ens treuen la feina, qui farà la feina? En canvi, altres, i el Fred Pastor després ho corroborarà, ell fa repàs d'altres revolucions industrials i diu, home, altres revolucions industrials també ha passat el mateix, que gent que treballava al camp ha trobat feina a la ciutat, i per tant aquestes revolucions industrials potser sí que produeixen migracions de gent que viu en una població ha de viure en un altre lloc, gent que té un ofici ha de canviar d'ofici, però de fet el número de llocs de treball ha augmentat i no ha disminuït. I hi ha gent que opinem, jo també soc d'aquests, d'aquesta revolució industrial que dinamitza aquestes cinc potes tan diverses com és les comunicacions, com és l'internet de les coses, com és l'ús massiu de dades, com són els sistemes ciberfísics, com són la robòtica intel·ligent, requereix molta mà d'obra. I l'únic que passa és que sí que és cert que requereix una mà d'obra especialitzada, que no serveix qualsevol persona. Doncs aquest és un problema que això sí que no el descobrim nosaltres, en aquest paper no el descobrirem, però sí que el posem de manifest sobre la taula, que la gent que es queda sense feina troba altra gent, feina més qualificada, però aquest no trobarà feina i l'altre treballarà. I per tant sí que crea forats en la nostra societat, que vol dir gent que perd el lloc de treball i per tant principis de marginalització. Per altra banda, hi ha enquestes que ens diuen
que bueno, a Catalunya també farem la radiografia de quin és el percentatge de petites i grans empreses. Em sembla que el percentatge de mitjanes i grans empreses a Catalunya és el 3%. Vull dir que la major part de les empreses són petites i mitjanes, però mitjanes baixes empreses, i llavors moltes d'aquestes empreses, hi ha una enquesta que diu que el 40% de les pimes agafarien un enginyer o un tècnic qualificat si el trobessin. Per tant, és una llàstima, perquè per falta d'aquesta disponibilitat de mà d'obra qualificada, moltes pimes es queden en molt petita empresa i no es desenvolupen com a, home, igualment pime, però 10 o 15 treballadors, i en canvi es queden amb 3 o 4 per falta d'un dinamitzador tecnològic. Moltes d'aquestes pimes tenen un dinamitzador comercial, però els hi falta el líder tecnològic per falta de formació. Per tant, una de les coses que, si vosaltres també ho veieu així, denunciarem, és la problemàtica que té Catalunya i mitja Europa de falta de personal qualificat. I quan diem mitja Europa també ho patim, perquè ve Alemanya, una empresa Alemanya, que ven aquí, contracta 40-50 enginyers, però no per treballar aquí, sinó per traslladar-los a la cara mare alemana. Tenim la sort de que hi ha la dificultat idiomàtica i hi ha gent que prefereix quedar-se aquí cobrant molt menys perquè el canvi d'escenari no els sedueix. Però si només fos pel canvi econòmic, molta més gent emigraria de Catalunya. Tenim sort en aquest aspecte. Però, de fet, tenim aquesta competència que des d'Europa hi ha països que, com que tenen el mateix problema, venen a buscar mà d'obra qualificada, doncs en troben, i aquí la troben bé. Aquest problema deriva en un altre, que aquest ja suposo que posarà molt més èmfasi el Fred Pastor quan vingui, que són els problemes de diferències econòmiques que això comporta. Esclar, si la mà d'obra qualificada cobra més que una mà d'obra no qualificada, vol dir que possiblement la massa salarial de les empreses es va encarint. Per tant, encara que tinguin menys personal, perquè menys personal fan més productivitat, resulta que la massa salarial és més elevada. Doncs vol dir que hi ha una part de la població que té més poder adquisitiu i, en canvi, una part de la població no és que en tingui menys, no? És que no en té, perquè queda en l'atur. Però quan diem que globalment es creen més llocs de treball, doncs jo crec que hi ha dades que ho indiquen. Per exemple, us en recordeu quan la Volkswagen va haver aquell problema de la contaminació, de que es va demostrar que els informàtics havien fet trampa en el control de la combustió del motor i que només feien el baix índex d'emissions quan passava l'ITB, perquè el sistema era prou intel·ligent perquè ho detectava, i quan anava per la carretera, doncs mira, lo important és que la gent que agafa un cotxe digui: carai, quin reprís, quina potència tinc, i pugui veure-se reflectit en aquests anuncis que cada vegada veiem per la televisió. Tots els cotxes que anuncien per televisió sempre són saltant muntanyes i mars i anant a camp a través derrotxant potència infinita. Doncs per poder fer aquestes vídeos tan espectaculars, és clar que no han de complir els estàndards de no contaminació. Doncs bé, va haver-hi un pànic. Van dir: ostres, si la Volkswagen cau en crisi, què passarà a Martorell, a la Seat de Martorell? Una Seat de Martorell, que veiem uns vídeos, tota la producció robotitzada, tots els robots treballant, i llavors dius: home, doncs si tota la producció robotitzada ja entra en crisi, poca cosa haurà passant aquí, des del punt de vista del mercat de treball. Diu: no, és que a Martorell treballen 12.000 persones. 12.000 persones. Bueno, doncs això, aquests que diem, o que diu, com el Fred Pastor, que la tecnologia desplaça mà d'obres de gent que només posava la roda i treia la roda, bueno, treure no mai, l'anava posant, i la desplaça per robots, però darrere cada robot hi ha uns quants enginyers que fan manteniment, que fan predicció, que fan seguretat del treball, i tots aquesta gent són tècnics, que són aquests 12.000, a part dels comercials. Doncs ja es veu que creem moltes dificultats d'equilibri econòmic de la renta. I doncs la pregunta que farem al Fred Pastor quan arribi és de dir: i aquest desequilibri econòmic, que vol dir que la renta per càpita promig de Catalunya i d'Europa va creixent, però aquesta renta per càpita, que és una macroeconomia, que és el promig de tots, resulta que n'hi ha uns pocs que no cobren poc o que estan a l'atur, i uns molts, no, perdó, uns molts no, uns, ojalà fossin molts, uns altres quants que tenen uns sous cada vegada més dignes, no comparativament amb el centre d'Europa, però que sí que crea molta diferència salarial. I després hi ha l'altra diferència, i ja parlo ara, per exemple, de les classes passives, de que també hi ha
una gran diferència, que són els que tenen accés a la tecnologia i els que no, el que en diuen la bretxa digital. Llavors també en aquest informe hem de fer algun suggeriment, no només de cara a reduir la bretxa econòmica, sinó també reduir la bretxa social, la bretxa digital que diuen, de la qualitat de vida que representa poder gaudir de les eines informàtiques o no poder-les gaudir, i això també repercuteix en qualitat de vida. Doncs jo crec que aquests dos aspectes els haurem de tractar. Què fa? Vaig al sobre. Si un cas tenim previst parlar després, però si voleu comentar alguna cosa del que s'ha dit. Ai, perdó, un moment. Perquè quedi constància. Ja, que la manca de mà d'obra qualificada, no? És a dir, què causa aquesta manca d'obra qualificada? Que els ensenyaments no són adequats? Que resulta que aquests ensenyaments són massa difícils i la gent va fer altres coses més fàcils? O què passa? Que la universitat no es posa, la universitat i altres entitats, no es posa el dia prou de pressa? És que això ho he sentit parlar molt, però mai he trobat una explicació de quines són les causes que porten això. Bueno, això també està una mica estudiat. Agafarem dades de les ja publicades i si es mira, per exemple, la radiografia del sistema d'educació a Catalunya, del sistema d'educació superior, la universitat, doncs em sembla que el 30% dels estudiants estudien tecnologies. Després un 40% estudien ciències de la vida i l'altre percentatge, que per tant és el 70% entre tots, ciències socials. Per tant, hi ha una gran majoria de gent que es decanta per les ciències socials i per les ciències de la vida. I per què la tecnologia és menys? En primer lloc, això ja també hi ha gent que ho ha estudiat, hi ha dos aspectes. Un aspecte és la manca de vocacions femenines. Llavors, esclar, si de tota la població el 50% ja no vol estudiar això, ostres, doncs ja estàs molt handicapat. I per altra banda, com que hi ha la percepció de que si tu vols estudiar una carrera tecnològica no podràs fer festa cada dia, fer festa vull dir sortir de la nit, i en canvi els que estudien tecnologia resulta que no poden anar de festa els dijous, ni els dilluns, ni els dimarts, ni els dimecres, com a molt el dissabte i el diumenge, quan altra gent fa tres festes a la setmana o quatre festes a la setmana, doncs això a les residències estudiantils s'hi nota molt. I doncs hi ha aquest ambient de que si tu estudies tecnologia, en diuen, heu sentit a parlar, ets un pringat, tindràs menys temps lliure. Llavors, com que avui dia la gent s'estima molt el seu temps i s'estima molt la seva llibertat, tenen por de tenir menys llibertat si estudien tecnologia, i això fa que hi hagi un baix nombre d'estudiants. I esclar, si hi ha un nombre d'estudiants baix, en sortiran pocs, i a més a més si en surten pocs i la meitat els agafen per anar fora, encara te'n queden menys. Aquí ve el número. Ara, si anem més enrere, de dir, i per què a la universitat no arriba gent amb més vocació? Ja ens trobem que la formació primària ja comença a haver-hi una discriminació. Nosaltres, molts de nosaltres, no sé si vosaltres també ho sou, som padrins d'instituts. Hi ha una figura que ha fet la Generalitat, que és que a molts instituts hi posen un padrí, que és un professor sènior. D'aquests que ara ja no donen classes a la universitat, doncs allarguen una miqueta més la seva activitat, doncs siguent conseller, assessor de centres universitaris. Doncs bé, la Generalitat ens va reunir a tots, van passar llista, ens van agrair que ens hi dediquéssim, a veure, quants són del ram del dret? Uns quants. Quants són del ram de no sé què? Quants són del ram de la enginyeria? Vam aixecar la mà dos, i aquella sala érem 100. 100 tutors d'institut. Esclar, si només 2% són del ram de la tecnologia, què arriba? Bueno, quan jo vaig arribar a l'institut, un institut, per cert, molt bo, el del Clot, que es diu El Segre, que és un institut que té una llarga tradició, no sé si ho coneixeu, però és un institut molt bo perquè des de fa molts anys la direcció té molta preocupació pedagògica i s'apoya molt amb el Consell Didàctic del Barri, no sé com se diu, el Consell Escolar, que sí? Vale. Doncs la primera reunió que vaig fer amb el professorat, els hi vaig demanar si els nanos els anaven enfocant cap a l'experimentació.
eh? I tant, aquí sí, tenim un laboratori, no sé què. I llavors, sí, quin tipus d'experiments fan? Doncs mira, allà de seguida, de petits, tenim un terrari, allà hi ha unes formigues i veuen com les formigues fan el niu i tot plegat. Després tenim una mica de jardí en què hi planten el pèsol, veuen com el pèsol es va desenvolupant i tot plegat. Tot era biologia i observació astronòmica. Sabien tot de Júpiter, de Mart, tot això ho sabien tot. I vaig dir, i teniu un banc de treball? Diu, no, es farien mal. O sigui, no tenen banc de treball, no tenen un taladro, no tenen una llima, perquè els alumnes es podrien fer mal. En canvi, observant les formigues, observant el pèsol com va florint, no hi ha perill. I vaig dir, doncs així, vostès estan formant els seus alumnes parcialment, i crec que un institut ha de formar els alumnes que ells puguin triar l'opció que vulguin i no unes poques. I ha costat molt que aquest centre ara comencin a fer pràctiques basades en la tecnologia. Doncs esclar, això després arriba el moment de triar carrera universitària. Què trien? El que el professor els ha enlluernat, perquè en aquestes edats els nanos tenen com a referent un dels professors que han tingut més brillants. Esclar, si no han tingut cap professor brillant en tecnologia, per tant, jo crec que un dels problemes que ve de més a baix. I llavors, a l'hora de fer propostes, precisament, quan vingui un moment, jo trauré com aquest tema, el de reforçar els instituts, els professors de tecnologia. Em sembla que havia demanat ell. M'hi has dit o no? Doncs, si volem, parlem doncs, una mica de les... Comencem amb el tema de les propostes. Pensàvem primer parlar més dels dos contextes actuals d'anàlisi, però en tot cas comencem ja una mica amb la visió aquesta de mesures que faríem a partir del que s'ha comentat. Ara és exactament és el que ara venia, no? Que un cop feta la radiografia de la situació, jo crec que la nostra obligació és posar-los sobre la taula del Parlament algunes vies de treball. Ja obrir-los vies, que no sigui cosa que tot sigui una denúncia de la situació i després feu el que creieu. No, jo crec que d'aquí ens heu d'ajudar a sortir tantes propostes com puguem. Jo, com és lògic, també n'he pensat algunes i llavors jo he pensat com a mesures que aquest document potser podria abordar, doncs fer tres capítols, un capítol basat... I tant, sí, sí. Amb la fase aquesta de la radiografia, abans de passar al tema següent, una cosa que caldria remarcar o aconsellar, que en aquesta fase, o quarta o quinta, jo no sé quina has dit, de la quarta etapa, es produeix un fenomen de rapidesa en el canvi que dona lloc a una manca de coneixement profund de lo que s'està treballant i fent. I com a conseqüència caldria tenir molta en compte, molta cura de que el sistema és vulnerable. O sigui que tot el sistema digital avui dia és fàcilment vulnerable. Un dels problemes que hi ha és que s'introdueixen persones, idees i imaginació, i caldria demanar o posar un èmfasi en el que és real del que és imaginació. Que és bona la imaginació des d'un punt de vista cultural inclús, però que això no ens superi a la realitat, no ens mascari. M'explico? Jo crec que no solament m'has explicat, sinó que he pres nota, perquè realment és un tema doncs, que introduirem, que és el tema de la velocitat del canvi i el tema aquest de la vulnerabilitat. No? La velocitat del canvi se'ns diu molt, que la societat no té temps d'absorbir els canvis tecnològics que es produeixen. Perdó? El vici. Ah, això també és altra història. Sí. Sí. El Fred, perdona. Mira,
Hem fet aquesta primera fase, que us hem presentat una mica, posat en context, que ja coneixes, us hem presentat els dos ponents, i hem començat una primera ronda en què el Josep ha fet una mica anàlisi de l'evolució tecnològica, que en principi, com que ja heu parlat altres vegades... És una anàlisi que ell coneix de sobre. Sí, de tots els avenços tecnològics. El que passa és que també hem obert una mica la paraula als que estem aquí, que això ens interessa, i ara que la meva companya ha tret dos temes que... si vols segueixo per aquests temes que m'ha tret, un és la velocitat de canvi de la tecnologia, i no solament diu la velocitat del canvi de la tecnologia, sinó la dèria del canvi que ens agafa a nosaltres i que canviem d'ordinador, de telèfon, de xalcar cada 4 minuts. Però jo primer em refereixo a que hi ha gent que diu que el velocitat del canvi d'ara és tan accelerat que no tenim temps d'assimilar. Jo amb això crec que ho exigirem molt. Perquè jo crec que ha sigut alguna cosa de canvi més important va ser al principi del segle XX, jo crec. Perquè al principi del segle XX es van trobar que els nostres avis van passar del cavall a 4 km per hora amb un cotxe que en 4 dies hi anava a 80 km per hora i la humanitat mai havia corregut tant. Van pujar de cop a volta el tren, inclusive hi ha gent que tenia por de pujar el tren de Mataró perquè passava per el túnel de Montgat i deien que passar per des del túnel els podia agafar no sé quines malalties i baixaven del tren. O sigui, jo crec, i de cop i volta, vam veure que un avió s'enlairava i en 20 anys els avions ja, escolta, passaven d'aquella bicicleta en rodes que feia un petit salt d'un quilòmetre entre la salca de la Mànega i d'anar de París a Londres. Doncs jo crec que un set de canvi en van veure molt més els nostres avis i no van malaltir. Per tant, jo crec que quan els periodistes fan aquests comentaris de que la humanitat no té temps d'assimilar, jo em sembla que s'exagera molt. El que sí que passa que és que aquesta velocitat de canvi produeix modes a la universitat. I això sí que a vegades... I ara us posaré un exemple del nostre departament. Per tant, en tinc experiència pròpia. La tecnologia avança ràpidament. Això és un fet, no? Evoluciona ràpidament. Llavors, els que fan els plans d'estudis de la nostra universitat són els propis departaments. Per tant, nosaltres ens fem els plans d'estudis, nosaltres els expliquem i nosaltres ens ho mengem tot. Doncs ells diuen, ells, dic ells, perquè jo vaig perdre la votació, diuen, com que el canvi tecnològic és tan accelerat, no cal explicar tecnologia als nostres alumnes. I la facultat d'informàtica, els informàtics, no se'ls explica electrònica. No saben el que és el transistor, no saben el que és el silici. Diuen, perquè és possible que el silici s'acabi i després vindran els computadors quàntics. Diu, i per què carai hem de saber electrònica? I posats a fer això, doncs hi diuen, i per què els hem d'ensenyar a programar, si tampoc cal. I els informàtics de la nostra facultat surten força ben formats en concepte. Però, si tu n'agafes un perquè et programi una aplicació, diu, ai, això ja no, això és un de grau mig, un de grau inferior, que no el trobes perquè no hi ha formació professional. Per tant, jo denuncio també aquest problema de que la velocitat de canvi i aquesta obsessió del canvi que tu ara ens dius, inclús afecta a l'elaboració dels plans d'estudis, almenys de la meva facultat i del meu departament, i han empobrit tant que quan busquen un tecnòleg i busquen un informàtic, resulta que les empreses, sobretot si és la PIME n'agafen un, no n'agafen quatre. Llavors n'agafen un que domini la informàtica, que pugui provar una cosa, que domini una mica l'electrònica, que pugui fer una connexió, que pugui fer una interfície, i diuen, no, jo això només penso en grans xarxes informàtiques, o en supercomputació, o en paral·lelisme de la computació. I la petita mitjana empresa diu, té paral·lelisme entre humans, si jo necessito un microcontrolador que em faci això. Llavors han de recórrer en els de telecomunicacions, que els de telecomunicacions no són tan tontos, perdoneu-me l'expressió i no volia ofendre ningú del meu departament, però diuen, ja que els informàtics no volen ensenyar tecnologia, nosaltres com que som tecnòlegs i som electrònics, els ensenyarem programació. I els de telecos sí que saben programar, i ja són telecos. I per això en la indústria prefereixen molt més un de teleco que un informàtic. I a mi això em dol. Per tant, aquest punt, gràcies per donar-me. I l'altre punt, que és aquest... Potser la indústria del món més de la fabricació, més tecnològica nosaltres, perquè evidentment hi ha la programació més software de bancària i administrativa i tot això, no? Per tant, Déu, deixi aquí, jo ens donaria prova al que és, si volies fer les teves. Sí, doncs ara, si us poguessis fer una miqueta una anàlisi, ja he parlat de la situació actual, de l'aspecte tecnològic
i en principi tots aquests canvis tecnològics com van afectant a l'economia, no? I després, si en cas d'aquesta, passem a veure una mica, pensar en mesures de futur, ara és més una mica un anàlisi. Bueno, en primer lloc, jo demano excuses. Sí, perquè es grava així. Em sap molt greu d'haver-ho fet esperar, entre altres coses, perquè jo estava carabassejant a casa, no és que estava convençut que era les 7 i no ho tenia apuntat a les 6, eh? O sigui que no, és culpa meva. Bueno, per començar, jo diria només un concepte general, i és que, una, com deia un que s'ha dedicat a aquestes coses, deia, una tecnologia no és un invent, una tecnologia és coneixement. És a dir, un invent sol no és una tecnologia. Hi ha molts invents, cada dia se'n fan, i molts d'aquests invents no se'n parla mai més. Fracassen, no tenen una extensió molt, molt limitada. Aquell que va inventar el Segway, aquell catxarret que va així amb un mànec, aquell estava convençut que les ciutats canviarien, les ciutats noves es dissenyarien per acomodar el Segway. No ha passat això. Hi ha patinets i tota mena de coses, però les ciutats no han canviat per això. Ja canviaran amb els patinets, amb el Segway no han canviat. No és que no s'hagi venut, sí que s'han venut, però no s'han venut gaire. No ha estat una tecnologia. Tot el que refereix a lo digital és una tecnologia i, per tant, és un coneixement. I com que és un coneixement, pren temps i té les seves fases. I la veritat és que es pot pensar que hi ha un cert patró de desenvolupament de les tecnologies que ens interessa com a economistes perquè té conseqüències bastant diferents sobre dues coses, sobre la quantitat de feines que es creen i que es destrueixen i sobre els salaris, que són les dues dimensions que a nosaltres ens interessen. Llavors, jo això ho he vist, el que explicava això, ho explicava sobre la base dels telers mecànics, com van evolucionar els telers mecànics durant el segle XIX. Jo ho vaig fer sense les màquines d'escriure, i és un procés molt paral·lel. És a dir, al començament hi ha molts dissenys diferents, o de telers o de màquines d'escriure, molt, molt diferents, cada un funciona de manera diferent. Quan és així, ni les empreses estan disposades a fer grans inversions perquè no saben quin és el model que acabarà dominant. Les van incorporant o les van incorporant molt a poc. El coneixement no s'ensenya enlloc, no hi ha escoles que ensenyen a escriure màquina perquè cada màquina funciona d'una manera diferent, cada teler funciona d'una manera diferent, a cada fàbrica s'ensenya sobre la màquina mateixa. Hi ha alguna gent que són tan eixerits que quan veuen una màquina que no és la seva, saben com es farà funcionar, és a dir, que són capaços d'enfrontar aquestes situacions diferents, perquè tenen prou intel·ligència, són prou creatius com per passar d'una màquina a l'altra. Aquesta gent es guanya molt la vida, perquè n'hi ha molt pocs i els necessiten molt. Els altres no se la guanyen gaire bé, és a dir, els altres són gent que estan fent feines menys bones que les que feien abans i els hi toca una part del producte més petita que la que els hi tocava abans quan teixien a casa seva després de treballar al camp o quan escrivien a mà. Llavors, a mesura que la cosa va avançant i es va imposant, no? es veu que és un invent que té futur, primer els estàndards es van consolidant. Els teclats de les màquines d'escriure es van semblant cada vegada més. Els telers cada vegada són més semblants els uns als altres. I quan ja hi ha prou adopció d'aquesta tecnologia, llavors, primer, la manera d'ensenyar existeix, és a dir, es poden fer manuals, i segon, es poden ensenyar a escoles. I per altra banda, també hi ha interès en aprendre-ho perquè hi ha feines d'això. Hi ha feines d'escriure una màquina, hi ha feines d'operar un taller mecànic, hi ha feines d'operar un torn mecànic, etc etc. Llavors, això, aquesta podríem dir que és la segona fase. Primer, hi ha una gran dispersió de sous. Hi ha el que Engels, el company del Marx, va dir, se'n diu la pausa d'Engels, hi ha un temps en què el producte creix i els salaris no creixen, que és una mica, podem pensar que és el moment on estem ara. I això dura, el cas de la revolució industrial, dura 35 anys, o sigui, no dura 3 o 4 anys, dura molts anys. És possible que aquesta vegada duri menys, però és una cosa que és coneguda. Després, la dispersió dels salaris també es va disminuint. I aquella gent tan eixerida que eren capaços d'inventar, d'anar d'una màquina a l'altra, desapareixen, fan una altra cosa. Nosaltres en aquest moment estem empleant matemàtics i físics per treballar a la digitalització d'un banc
o d'una empresa hotelera. Quant durarà això? No durarà gaire, perquè d'aquí poc temps aquestes coses que només ells saben fer ja seran coses que es podran ensenyar. I llavors, com deies tu, un programador programarà millor que un físic i programarà millor que un matemàtic. Llavors, d'això en podem parlar després quan parlem de l'educació que fa falta. Però això només per donar-nos una idea de que això, que una tecnologia és un procés que pren temps i que té fases. Té una fase inicial, té una fase de consolidació, té una fase de maduresa. Al començament del segle XX segurament hi havia 20 o 30 models de màquines d'escriure. Als anys 70 n'hi havia dos. Hi havia la Hispano Olivetti, que acabava de comprar la Underwood, i hi havia la IBM, la Royal, que vosaltres, alguns de vosaltres coneixeu, la Corona, que vosaltres coneixeu, la Remington, que vosaltres coneixeu, ja no existia, no, però s'havia consolidat. Nosaltres no estem encara així, si parlem de la revolució digital, jo pensaria, sense entendre, i saps tu que entens, que estem més aviat a la primera fase encara no sabem què és el que es consolidarà. I això té les seves conseqüències. Per exemple, les despeses que les empreses fan amb digitalització, que són despeses considerables, les consideren com despeses, no les consideren com inversió que s'ha d'amortitzar al llarg dels anys. No s'atreveixen a amortitzar-les, perquè no saben si les faran servir durant un any o durant dos anys, com vosaltres no amortiseu aquest telèfon. Vosaltres no penseu que aquest telèfon durarà cinc anys, perquè d'aquí dos anys anireu a la botiga i direu que això no funciona, i direu, però on va amb això? No? I és veritat, o sigui que, bueno, jo crec que encara estem en aquesta primera fase. Llavors, ens preocupen dues coses. La primera és la qüestió de quantes feines es crearan i quantes feines es destruiran. Hem de distingir la indústria i els serveis. Jo crec que amb la indústria no crec que haguem d'esperar una destrucció massiva de llocs de treball. Per què? Perquè ja està feta. És a dir, la indústria, la penetració dels robots a la indústria ja és molt gran. A les manufactures, per descomptat, inclús en indústries com la construcció, quan un pensa en indústries com la construcció, un no veu que en què hi hagi molt espai per emplear més robots a la construcció. Per tant, a la indústria jo no crec que hi hagi que s'hagin d'esperar grans destruccions de treball. Amb les serveis és una mica diferent. Primer perquè la digitalització amb els serveis està molt menys avançada que no pas a la indústria. A la banca, a l'hostaleria, a tot el que és el comerç està molt menys avançat del que està a les manufactures. I segon, perquè jo crec que cal més esperar transformacions de treball que no pas, és a dir, que la gent que ja no fa una cosa no se la treu al carrer, sinó que se li fa fer altres coses que no estaven fetes o se li encarreguen feines que no existien llavors. No existien abans. Pensem que potser la meitat dels llocs de treball que existeixen avui fa 50 anys no existien, no hi eren, i els va crear la tecnologia. Per tant, jo no em preocuparia molt de destruccions massives de treball. De transformació del treball, sí. O sigui, de transformació dels continguts de treball, sí. Per exemple, els de McKinsey no estan parlant de llocs de treball, estan parlant del que ells diuen tasks, tarees en castellà, tasques. Llavors diuen, hem fet un estudi sobre això, diuen, inclús amb les feines més creatives, que són les que considerem més invulnerables, inclús amb les feines més creatives, la gent passa el 90% del seu temps fent tarees, fent tasques que són perfectament automatitzables. Bueno, esclar, si estem pensant així, llavors l'extensió que pot arribar a tenir la digitalització és molt més gran. El que passa que això requerirà un canvi en tota l'organització de les empreses, l'organització del treball, que segurament serà un canvi molt lent i perdrà molt de temps. I mentre els canvis siguin lents, no hi ha por a que hi hagi unes destruccions massives de llocs de treball. Les destruccions massives es donen quan hi ha un canvi molt brusc, més brusc que la velocitat d'adaptació que té
la gent. O sigui, la restricció de veritat no és tant el número de llocs de treball com la velocitat d'adaptació de la gent. Aquesta, em sembla que la restricció més important és aquesta. Els sous és una altra cosa. Jo m'atreviria a dir què passarà amb els sous. És molt possible que els sous de la gent, diguem, menys vulnerable al canvi, la gent menys, més difícil de substituir, es mantinguin molt alts, inclús que siguin més alts. Això depèn de com evolucioni l'economia. Que els de més baix, que hi hagi una gran demanda de treballs de relativament poca qualificació, perquè són treballs insubstituïbles. Per parlar dels que ens requereixen molt poca qualificació, la gent que posa coses a les prestatges al supermercat són un exemple clàssic. Tu diràs que no, que ja n'hi pot haver d'aquests. Jo et demanaré quant costa. Llavors, potser serà més barat un tio que no pas un robot d'aquests. Llavors, però, si anem a coses més elevades, un jutge necessita presència física, per tant és poc substituïble. No sé si és substituïble per un robot, segurament direu depèn de quins, potser no és un bon exemple, no? Però per exemple un advocat defensor no es pot beneficiar de la tecnologia de les comunicacions, ha d'estar allà. Un advocat que fa fusions i adquisicions no té per què estar allà, pot estar en qualsevol altre lloc. El mateix passa amb un arquitecte. Un arquitecte no té per què estar a peu d'obra, un aparellador sí. Hi haurà moltes feines d'aquestes que requereixen una qualificació no molt alta que seguiran el ritme de l'economia i, per tant, que no desapareixeran. No és probable que siguin unes feines que tinguin uns sous molt alts. En països com el nostre i com tota Europa en general, que estan subjectes a una pressió migratòria que no deixarà de produir-se, els sous no, amb aquestes feines no tendiran a no pujar gaire, perquè tenim la competència de la immigració. Per tant, jo no crec que hi hagi destruccions massives d'ocupació, de llocs de treball. És molt possible que la digitalització creï molts llocs nous de treball. Que hi hagi una tendència a que pugin els sous, això sí que no ho veig, perquè hi ha un moviment que ja fa 30 anys que dura d'estancament dels salaris. Estic parlant només dels països com el nostre, no estic parlant dels països del tercer món. I em sembla que això és el més que es pot dir quan a conseqüències econòmiques i socials. Ara, si no hi ha destrucció massiva de llocs de treball, hi haurà destrucció de llocs de treball, és a dir, hi haurà atur, és a dir, que seguirà havent-hi una responsabilitat social de saber què es fa amb la gent que està a l'atur. Us donaré només un exemple. Una cadena d'hotels que té una plantilla d'unes 30.000 persones, com a conseqüència de la digitalització, naturalment està pensant en prescindir d'algunes d'aquestes persones. Quantes? No arriben a 300. És a dir, són poquíssimes. Però aquests 300 ho tindran difícil per trobar una feina. Per què? Perquè són gent d'uns 40 a 50 anys que han sigut venedors tota la vida, que han sigut venedors amb la tecnologia del maletí i d'anar a dinar amb el client, no tenen res a veure amb la tecnologia actual de ventes. Els hi han fet cursets però no s'hi han adaptat. Bueno, aquesta gent és molt difícil que trobi, serà difícil que trobin un lloc de treball entre els llocs de treball estàndard. I per tant, el meu entendre que s'haurà de fer serà que la societat s'organitzi d'una manera tal que el no tenir feina no vulgui dir que un està exclòs de la societat, que és el que passa ara. És a dir, en països com el nostre el problema de l'atur no és la gana, de gana no passa ningú. El problema de l'atur és que la persona que està a l'atur és com si hagués desaparegut la seva identitat, és a dir, ja no té contactes humans, ja no vol sortir al carrer, etc. Aquest és el mal principal de l'atur en les economies com la nostra. I això és una cosa que la societat haurà de digerir. Ja està. Molt bé. Ja, sobre això ja estic. Val, doncs.
Hem fet aquesta primera fase de veure una mica l'estat actual i ara ja pensant una miqueta bueno, en conclusions. No? Vist això, ara què fem? I de cara a elaborar el document, una mica de conclusions, doncs comencem. Sí, farem una pregunta. Començarem amb aquestes preguntes i després el Josep Amar que ens faci una miqueta d'aquesta visió de futur. Bé, bona nit. Potser la pregunta és una mica especulativa, però agafant l'exemple molt bé dels teclats, de les màquines d'escriure i pensant que no som aquí a l'entorn, un país que ha una gran desenvolupada de tecnologia, la pregunta seria, realment va quedar concentrat al final, parlaven a dos màquines, dos tipus de màquines d'escriure, es considera que van ser les millors o va haver-hi condicionants econòmics o sociopolítics que van orientar que fossin les millors i això podria condicionar també el cas de la quarta revolució, que és a dir, va canviant tot de pressa que s'agafi el millor o es produeixi el millor o hi ha sempre altres factors que condicionen que acabi predominant el millor, amb el millor, el més pràctic, el més... Són més o menys importants, però sempre hi ha altres factors. Per tant, no és segur que en el cas de les màquines d'escriure van sobreviure el temps que van sobreviure les millors. Jo crec que no. Jo, sense entendre-hi gens, diria no és necessàriament això. El primer que va aconseguir un gran contracte de l'Estat per fabricar una pistola, potser és que era amic del general que estava per allà, i potser la seva pistola, dolenta, potser no era, però potser n'hi havia una que era de millor. Doncs no dic per si això podria condicionar... Si podria condicionar l'ensenyament, el que abans es parlava, l'ensenyament, la formació, el fet de que estigui segur, si vas orientant-ho bé o no, o tenir en compte que s'ha de buscar que estàs en una fase massa inicial de desenvolupament d'aquestes noves tecnologies i que cal... I que, esclar, i que això porta tota una certa confusió. Ara simplement volia tenir idea. Gràcies. El que ell diu, si em permets també, li agafo l'exemple del teclat. Realment el que triomfa és el millor o el que... El millor és molt discutible. Per exemple, amb el teclat, van sortir uns que deien que havien fet el millor de tots, que era que tu podies teclejar sobre la teva taula perquè es projectava òpticament un teclat. Tenia l'avantatge que no s'embrutia, podies tirar aigua, podies tenir tots els avantatges perquè físicament no hi ha teclat. Algú fa servir aquest i és més econòmic que l'altre, és més econòmic. Però la gent vol teclar tecla i això de teclejar sobre la taula, sobre un paper i veure les lletres no triomfa. En canvi, tècnicament és el millor. Però altres coses són publicitàries. Per exemple, tirem una mica més enrere, a finals del segle XX, us en recordeu del vídeo? Hi havia el beta, hi havia el VHS, quin era el bo? El beta, el beta era el bo, estava claríssimament. Quin va triomfar? L'altre. Quan va durar? 8 anys, va morir, i després van venir les tècniques digitals. O sigui que aquesta victòria pírrica de la publicitat va ser tan efímera, era molt poc. I abans de començar, si em donaves la paraula, per les conclusions també deixa'm corroborar el que ja us he dit que us diria, que la tecnologia no traurà dramàticament llocs de treball, sinó que és allò de la substitució que tu dius, no? I dius la construcció. Diu la construcció més o menys quedarà igual. Home, a mi m'agrada mirar què passa en el ram de la construcció més des del punt de vista de la robòtica, i ara si mireu per internet hi ha molts vídeos dels rècords que se dediquen a fer els xinesos de construcció d'hotels en pocs dies, en 8 dies. I ara em sembla que el rècord que tenen és aquest hotel de 60 plantes fet en 8 dies. Doncs bé, jo aquest tema m'ha interessat seguir-lo i l'he investigat fins al final. I realment, quan veus la notícia completa, no el vídeo que hi ha per internet, que es veu que clac, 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 i en 8 dies ha quedat bastit l'edifici, sinó tot el que hi ha de tecnologia a fora per fer possible que en 8 dies es munti, resulta que hi ha unes grans naus que fabriquen els prefabricats, perquè el que arriben és anar posant mòduls i es van prefabricant. I és fantàstic, perquè aquesta gran nau que fan edificis amb naus industrials no és el paleta típic d'abans amb el pic, la pala, el ciment i tot allò, no hi ha ciment, van amb monoblanc, per tant això ja, fixa't això, més gent que abans, més gent, i van prefabricats i tots treballen, això és curiós, amb tornavís, alicates, unes petites eines i una pantalleta.
i el control de qualitat de la pantalla i el diagnòstic, com ara en els cotxes quan vas al garatge que t'enxufen la pantalla, doncs allà tot és pantalla. Què vol dir? Que es veu que la mà d'obra que hi ha, que és en número igual o més, per fer possible la màquina que va fent hotels o que va fent edificis piramidals, aquests grans amb què un robot simplement els va ensemblant, els va muntant, doncs requereix tant o més mà d'obra, però totes monoblanc i pantalleta i teclat. Què vol dir? Que és mà d'obra més qualificada. I esclar, aquestes consideracions, quan jo veig tot això, me permeto, tot i que sóc tecnòleg, doncs, posar sobre la taula algunes consideracions que poden servir d'esborrany per fer les propostes el que ens demana el Parlament. I les poso aquí precisament per passar censura i sobretot els teus ulls correctors, perquè no estic segur que les meves propostes o siguin encertades o siguin viables. No? Llavors... I llavors m'he fet una mica de guió i he fet propostes amb tres potes. Una és de cara a la formació, i això a mi em sembla que estarem tots d'acord, que ja que ha d'haver-hi aquesta transformació d'especialitat de la mà d'obra, ha d'haver-hi un esforç en formació que ho faci possible. Un segon tema, que és el que em sembla que ens has d'ajudar molt, que és les mesures de tipus econòmic, i després hi ha unes mesures de tipus socials. Des del punt de vista de formació, és evident que jo crec que si hem dit que el mal ja ve dels instituts, que hi ha pocs nanos que venen entusiasmats per la tecnologia, perquè els han entusiasmat més les formigues, els geranis, els pèsols, o la circulació de la sang, o el Júpiter i el Saturn, doncs jo crec que s'haurien de donar incentius per la contractació de bons professors de tecnologia als instituts. No sé quin tipus d'incentiu, perquè aquí jo crec que es poden aixecar moltes butllofes de diferents salaris en funció de si sap una especialitat o és una altra. Jo no sé com es resol aquest tema, perquè estic segur que si ara hi ha dos sous, els de tecnologia cobren més que els altres, demà hi haurà una manifestació d'igualació de salaris, eh? No sé com s'arregla. Però jo crec que hauria d'haver-hi algun incentiu perquè professors de tecnologia fossin tecnòlegs i no fos un filòleg, un licenciat en filologia, que li fan fer tecnologia perquè no n'hi ha una d'altra. I esclar, així es van les coses. Un segon punt, això em sembla que serà de consens general, que la universitat i la recerca han de tenir valors de finançament molt més elevats i tenir una participació del PIB més elevat, com diuen els països més avançats europeus. El tercer, que també s'ha dit moltes vegades, que consti que no ho descobreixo jo, que és el major esforç en la formació professional, perquè no tot se resol a cop d'enginyer o a cop de tècnics qualificats amb el màxim nivell de qualificació, sinó que la formació professional és molt elevada. L'altre és que perquè puguem tenir més universitaris amb aquestes tecnologies dels STEM, que són les ciències de la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques, tot aquest conjunt, perquè per cert els matemàtics t'ho has dit que ara els necessiten i potser d'aquí 4 anys no. Jo més aviat crec que és al revés, que cada vegada els necessitarem més. Sí, però seran útils. Sí. Doncs jo crec que aquestes professions, no sé, s'haurien de fomentar, ja que ja sigui dotant de moltes més beques, per exemple, això sí que a mi em sembla que la societat no el discutiria, que hi haguessin més beques per tecnologia que no pas per filologia ara o per filologia... I aquells que diuen que no entren, què? Sí, però no passa res. Perquè n'hi ha, Tu dones beques, no, perquè dones beques condicionades a notes sobre aquesta assignatura. Han d'haver-hi uns... Si tu demanes una beca per estudiar matemàtiques i has anat suspenent el batxillerat de les matemàtiques, doncs t'es passarà davant amb el rànquing de beques, amb el número, algú que tingui una nota més alta en matemàtica. Jo crec que això no seria el problema. Jo crec que és el problema que realment els polítics creuen que han de posar més diners en aquí i comprenc la dificultat que tenen els polítics, perquè on els apreten són els bombers que els fan una manifestació a la plaça Sant Jaume que no tenen mangueres o que els molesta la sanitat, que hi ha llistes d'espera que surten als diaris i els mortifiquen i els polítics, esclar, si no posen més diners en sanitat, no serà perquè ells no saben que també han de passar-hi. Vull dir que si crec que no en posen més és perquè han dificultats per trobar d'on treure els diners. Per tant, si tenen aquestes necessitats tan imperioses, jo ja entenc que si demano més beques pels universitaris, que no hi ha manifestacions pel carrer per ara, doncs potser els hi costi. Però jo crec que encara que no hi hagi manifestacions s'ha d'invertir. Després, jo crec que també ha d'haver-hi esforços de beques o ajudes pels que vulguin canviar d'orientació professional a partir dels 30 anys, aquells que van estudiar filologia i ara diuen que, ostres, per si a mi m'agrada molt
la informàtica, perquè no puc canviar una mica de perfil professional. Doncs jo crec que aquesta reconversió professional a partir dels 30 també hauríem de tenir una via de beques o del que sigui, o d'ajudes. I això pel que fa formació. I a mi em sembla que aquí dubto que digueu que hi ha alguna que no s'hauria de fer. El problema és si s'hi troba prou prioritat per poder fer. Ara, amb els temes econòmics, que aquest sí que a mi no em pertoca opinar, però sí que constato que això que es llegeix en els diaris, no? Diuen que com que els robots trauran mà d'obra, s'han de fer que els robots cotitzin, per exemple, a Seguretat Social. Jo amb això, tot i que no sóc economista, però jo crec que és una desgràcia. No pots penalitzar una empresa que es tecnifica en previsió de que amb aquests robots trigui llocs de treball, que jo crec que és al revés, no s'hi trà més, o en previsió de que guanyi molts diners amb menys personal. Jo crec que això, jo personalment, crec que això no és una via, i crec que els que ho proposen és una via simplista i molt, molt mediàtica. Un robot estigui escrit a la Seguretat Social. I en canvi, a mi m'escandalitza que havent-hi ha un impost que ja està inventat per això, que és l'impost de beneficis de les societats, l'impost no sé com se'n diu, de beneficis societaris, que és el 30%, no? O el 25-30%, no? Doncs, coi, si està inventat aquest impost, per tant, si tu poses més robots, tindràs més benefici, paga més. Però jo estic escandalitzat perquè cada dia llegeixo els diaris que les pimes, no? Les pimes paguen aquest impost, però les que no són pimes, les grans, totes escapen, no, és que jo tinc la seu social no sé on, no, és que jo tinc un paradís social. Bueno, pues, jo que no hi entenc amb economia, dic, si se n'escapen per l'impost sobre benefici de societats, de l'impost de societats, per què no busquem el que sí que sé que paguen, que és l'IVA? L'IVA paga a tothom. Doncs ara l'IVA és, em sembla que és el 21%, no? L'IVA, i per què és el 21% fixa i no pot ser un IVA variable en funció de un factor correcció, per exemple, podria ser l'IVA, inclús no el 21%, no, el 20 o el 19 o el 18, estic disposat inclús a baixar, això sí, diu, suprimim l'impost de societats, però que ho paguin amb valor afegit, i aquest valor afegit modulat, per exemple, què passaria si es modulés en funció del número de persones que han generat aquest IVA. Per tant, qui té més personal paga menys IVA, qui té molt poc personal paga més IVA, per exemple. Llavors, aquestes empreses tecnològiques, Google o així, diuen, no, jo només tinc una plantilla de 20 enginyers i factura no sé quants milions. Oi? Doncs puja els IVA. Jo, això d'un IVA variable, no sé com ho veieu els economistes, però jo diria que això no s'escapa a ningú i té l'avantatge que pagues l'IVA allà on te factures. Perquè ara s'escorren dient, oh, no, és que jo sí, sí, he facturat a Espanya, però com que tinc la seu social, he pagat els beneficis societaris a tal lloc. Però jo crec que s'hauria de mirar a veure si a través de l'IVA poden cotitzar aquí el benefici que realment produeixen. Tinguin els robots que tinguin, m'és igual. Jo el que vull veure és el valor afegit, que és una forma de dir beneficis abans de poder fer la martingala fiscal, perquè diuen que els beneficis no en tenen, que els distribueixen entre no sé quantes societats. D'aquest és el punt de vista d'economia que crec que hem de ser imaginatius, de buscar maneres que aquestes grans empreses no se'ns escapin. I des dels aspectes socials, la tercera pota, jo crec que hem de fer mesures que tendeixin a mitigar la marginalitat que segur que es crearà, perquè si diem que gent que sap de tecnologia pot tenir un lloc de treball ben pagat per la tecnologia, que ja comença a donar-se el cas de Messi vol dir que és un jugador de futbol que cobra moltíssim i en canvi un jugador de futbol que va a tercera que no pot ni comprar-se un cotxe. Amb informàtics ja passa. I sabeu per què passa amb informàtics? Perquè els que teniu experiència en treballar amb informàtics, no sé si heu fet la prova, però jo amb els col·laboradors que tinc a tots els faig la prova, que és que volen treballar a la universitat i volen treballar amb nosaltres, els hi poso un problema que vull resoldre. I aquest problema els hi poso el mateix per tots, perquè sigui comparable, el mateix, sense cap canvi de les especificacions. Quan tu busques un paleta, a veure quin és més hàbil, un pot fer la paret d'un metro d'alçada en 8 hores, l'altre en 7 i l'altre en 9. Hi haurà una dispersió d'un 10%. A mi informàtica, sabeu quina dispersió hi ha? Hi ha la dispersió del que tu fa en 3 dies, el que ho fa en una setmana, el que ho fa en un mes i el que no sap resoldre. Per tant, és una dispersió infinita i, en canvi, en mà d'obra, és una dispersió molt estreta, una cúmula elevada. Doncs, esclar, quan tu tens un mirlo d'hort
que és aquest que tu li dones un problema i en una setmana el resol, a la que el tens, una empresa ho sap, li paga el que sigui, perquè pot pagar-li 10 i 20 vegades el que cobra un altre informàtic. Per tant, amb informàtics ja es comença a donar el cas de sous que van de 1 a 20, que déu-n'hi-do, eh? És quasi com la banca, eh? Vull dir que aquests aspectes jo crec que ja comencen a interferir en el món laboral, però que hem de mitigar aquestes diferències de sou. I com es poden mitigar? Doncs jo diria que a la gent gran se li ha d'acostar cap a les noves tecnologies perquè no quedin marginats tecnològicament, allò que en diuen l'escletxa digital, la factura digital. I l'altre, el punt de vista del salari, no hi ha del punt de vista de comunicació i d'accés als beneficis que dona la tecnologia, sinó aquest salari mínim garantit que tant s'ha parlat, home, jo crec que realment ho pot arreglar tot, el salari mínim garantit, a part de que ja pugui haver-hi tot l'efecte crida, perquè si tu el poses i el país oposat no el posa, doncs ja es veu que poden haver-hi dificultats. Però jo, a mi em dona la sensació que una solució seria que el salari mínim garantit fos binòmic. Un binòmic vol dir que hi hagués una part fixa i una part variable, i la part variable voldria dir l'activitat que tu fas en benefici a la societat o a l'ofici del que sigui, mentre tu estàs en aquestes condicions, perquè jo crec que no és el mateix un que es benefici del salari mínim garantit sentat al sofà de casa seva veient la televisió, o el que intenta col·laborar acompanyant gent gran o fent tasques socials al casal del barri o el que sigui a les seves hores de cada dia. Jo no sé si aquest salari mínim garantit podria ser binòmic. No sé, poso sobre la taula aquestes condicions perquè tu, amb millor criteri, ens puguis també il·luminar. Propostes, eh? Bueno, si heu mirat una mica la literatura que parla d'això, de la revolució digital i tot això, quan es diu, bueno, i les solucions, tothom diu el mateix, educació. Tothom diu el mateix. I el que passa és que hem de distingir amb això diverses coses. Primer, nosaltres tenim un sistema educatiu que en realitat ve del segle XVIII, està una mica arreglat al segle XIX i no ha canviat quasi gens durant el segle XX. És a dir, tenim un sistema educatiu que està, encara ara està basat en l'escala escola primària, escola secundària, universitat. I aquest segueix sent el camí que la gent considera un camí principal. I la conseqüència d'això és que els altres camins han estat negligits. I és un sistema que jo crec que en aquest moment fa aigües per tots cantons. Parlem, per començar, de la formació. És evident que la formació és una cosa que s'ha de repensar des del començament fins al final. Jo vaig estar sentint l'altre dia una noia molt eixerida, que es diu Carlota Pi, que és la fundadora de Hola Luz, amb dos enginyers. I una de les coses que deia és jo, la gent que treballa amb mi, n'hi ha que són llicenciats en belles arts, en filosofia, el que sigui, és igual. Jo els demano que tinguin ganes de treballar, que sàpiguen anglès i que sàpiguen programar. Bueno, doncs això és una recepta per la formació de la gent que el que vol fer és treballar i que no té ganes de passar-se fins als 25 anys a la universitat. També és una cosa a pensar per la gent que perd la feina, per exemple. Dic, bueno, jo ara necessito una formació. Una formació que dura, un programa de formació que dura 2 anys, que dura 3 anys, és massa temps. La gent que té 30 o 35 anys no té temps de passar-se 3 anys estudiant. És a dir, que s'han de fer coses que ensenyin habilitats que sabem segur que són demanades pel mercat. Això segurament les empreses privades ho faran millor que no pas el sistema educatiu oficial, el qual vol dir que hauran d'estar becades per l'administració. Això és la formació. La segona cosa és la que podríem dir la formació tradicional, batxillerat i universitat. Hi ha un estudi que ara ja és una mica antic, però no massa. Demanaven una mostra d'empreses als Estats Units quins percentatges tenien i quins percentatges preveien que necessitarien de gent segons 3 nivells educatius, ensenyament primari, ensenyament secundari i un secundari amb un parell d'anys de college o bé una llicenciatura.
i comparaven això amb la gent que estava en aquests moments, en aquests nivells educatius. I la conclusió que en treies és que sobrarien universitaris, els de, faltarien una mica els del mig i ja estarien més o menys a nivell els d'ensenyament primari. La qual cosa vol dir que segurament això que s'ha dit moltes vegades, que el que s'ha de procurar és que la major part de la gent vagi a la universitat, jo crec que això no és veritat. Jo crec que el que s'ha de fer és crear rutes que siguin diferents de la universitat. I això és una cosa, un dels factors perquè això sigui tan difícil, és una qüestió de prestigi social. És a dir, la gent que fa FP considera que són ciutadans de segona categoria comparat amb els que van a la universitat. I si parleu amb una gent que té aquesta edat, que té entre 15 i 20 anys, els que van a la universitat són una cosa i els que no hi van és una altra. I es barregen bastant poc. Hi ha altres països en què no és així. Altres països d'Europa Central, aquesta identificació de la classe social i la formació no és tan estricta com és aquí. Això és més aviat un obstacle, perquè és veritat que està molt bé ensenyar tecnologia a la gent i ensenyar matemàtiques a la gent, però penseu que hi ha gent, igual que hi ha matemàtics que el llatí no els hi ha entrat mai a la vida, doncs el que passa que no passa res perquè el llatí no els serveix per res. Però, clar, hi ha gent que tampoc els hi entren les matemàtiques a partir d'un cert nivell. I a partir d'un, igual que t'entra el saber llegir i escriure. Però que les matemàtiques per ells siguin un llenguatge que ells puguin escriure, no tothom és capaç de fer això. Un professor que jo vaig tenir a la universitat, que es deia Samuelson, deia que les matemàtiques són molt útils, però les matemàtiques són un llenguatge, però deia, no ens empenyem que els economistes sàpiguen moltes matemàtiques, perquè deia, masses vegades hem agafat un bon economista i l'hem convertit en un economista matemàtic mediocre. Això passa amb altres feines, o sigui que s'ha de procurar, és a dir, hi ha d'haver un nivell que és la d'educació per la ciutadania, que és el corresponent al batxillerat. Els coneixements que es tenen al batxillerat, i aniré més encara, els coneixements que es tenien al batxillerat quan el batxillerat s'acabava amb l'examen d'estat. Amb això ja n'hi ha prou. Això és el que té un college student d'Estats Units, encara que hagi anat a Harvard, no saben més coses. Això és l'educació bàsica. Aquesta sí que és una educació que podria ser accessible a tothom. Després, ja que estem parlant d'això, s'ha de distingir el que és la formació i el que és l'educació. La formació és pel mercat de treball, però la vida no és només el mercat de treball, és a dir, que s'ha d'educar la gent amb altres coses, perquè si no seran uns desgraciats tota la vida. I això és el que feia l'educació tradicional, i això no s'ha de negligir. Per tant, per resumir, a mi em sembla que efectivament l'educació és el mitjà que tenim per minimitzar els desajustos que sortiran, que van sortint amb aquesta revolució digital. L'única eina que tenim és la de fer la gent més adaptable. Les empreses, què és el que han d'oferir? Les empreses els treballadors han d'oferir una mica més de flexibilitat, però a canvi que les empreses els formin de tal manera que si perden la feina en trobin una altra, que és el que passa en un país com Dinamarca, per exemple. En un país com Dinamarca no hi ha indemnització d'atur, hi ha assegurança d'atur que dura un cert temps, però no hi ha una indemnització com passa aquí, no hi ha costos d'acomiadament. Per què? Perquè els treballadors saben que amb la formació que tenen segurament no trigaran gaire a trobar una altra feina. Això aquí és un món completament diferent. Però és cap aquí que s'ha d'anar, perquè tornar a fer les feines rígides com eren fa 50 anys no sembla que sigui, no sé si és bo o no és bo. El que més sona que segur és que no és possible. Senzillament no és possible. Després, això hi ha una gran qüestió. La tecnologia al final la fem nosaltres. I per tant,
un diu, no, i no podríem orientar la tecnologia de manera que aquestes coses, no, que no hi hagués aquests desajustos i no es creés una desgràcia, no podríem fer-ho això. I llavors quan surten aquestes propostes de posar impostos als d'aquí, jo crec que amb això hi ha dues coses a dir. La primera, tu te'n recordes dels robots de l'Asimov, les tres lleis dels robots. Aquelles tres lleis les havien posat perquè la gent tenia por dels robots. Llavors, les tres lleis, la primera llei era que un robot no podia perjudicar a un humà, ni podia consentir que amb la seva presència es perjudiqués a un humà. Bueno, doncs tu ara agafes un robot d'aquests de l'Asimov i el portes a una fàbrica i li dius, ara fes això. El robot diu, no, perquè si faig això aquest tio se n'anirà al carrer. Dius, no, és igual perquè trobarà una altra feina en un altre lloc. I el robot diu, no, jo he vist les estadístiques, aquest tio té molt malament, perquè té 45 anys i només sap fer això. Per tant, ho sento molt, però no penso fer-ho. No, aquesta és una cosa que es podria dir. Després, l'altra cosa que està a l'extrem oposat, qualsevol canvi té guanyadors i perdedors, sempre. Tots els canvis, i amb tots els canvis hi ha gent que hi guanya i gent que hi perd. I llavors el problema està en compensar aquells que hi perden. Si el que innova ha de compensar el que perd, no hi haurà innovació. No hi haurà innovació perquè no li sortiran els números i per això ja em quedo a casa i faig una altra cosa. No innovo, perquè la innovació es fa per diners. La investigació és una altra cosa, però la innovació es fa per diners. Llavors, si un ha de compensar totes les pèrdues que pot infligir la gent per la seva innovació, potser el millor que pot fer és quedar-se a casa. O sigui que és una cosa que, de la que, en certa manera, s'ha de fer responsable l'Estat. I hem de pensar que és una cosa que passarà. Una cosa passarà i l'Estat això ho ha de tenir previst. A mi no m'agrada la cultura aquella que diu és que si no té feina és perquè no se la busca o perquè no ha après el que havia d'aprendre o perquè no en vol. Hi ha casos en què és així, però hi ha casos en què no. És a dir, sempre hi haurà gent que no serà capaç de mantenir-se en aquest món. Sempre n'hi haurà. Hem de procurar que siguin com menys millor, però sempre n'hi haurà. I la revolució digital segurament en crearà alguns més. Però a mi no em sembla, com he dit abans, no em sembla que aquesta sigui l'amenaça principal, la que hem de quedar sense feina. Al contrari, hi ha la visió optimista, que és a dir, no, al contrari, la digitalització, com en part la robotització, el que pot fer és que la gent es concentri en aquelles feines que són les més pròpies de la persona humana, és a dir, que no estiguin treballant com a burros de càrrega, que ja no ho fan, no? Que aquestes feines que pot fer una màquina, que són feines pesades, que les faci una màquina, i llavors l'home pot estar concentrat en altres coses. Si aquestes altres coses són mirar la tele, hem sortit perdent. I és per això que deia abans que l'educació no és només la formació pel mercat de treball, també és l'altre, perquè si no farem gent que, com que no tindrà feina, perquè la farà un robot, es dedicarà a pintar els vagons del metro. No, clar, és que són així. La proposta de posar impostos als robots ja l'he vist. No pensis que és una bogeria, perquè, escolta, si tu substitueixes una persona per un robot, per aquest mateix fet infligeixes un cost a la societat. Bueno, si tu tens una fàbrica que fa fum, això ara t'ho fan pagar. Tu dius, no, pues, jo em cuido de la meva fàbrica, sí, però aquest fum, si tu perquè robotitzes una fàbrica treus molta gent al carrer, els hem de pagar nosaltres. No es paga, els hem de pagar nosaltres. Podríem dir, home, has de contribuir a mitigar el cost d'això. Posar un impost al robot a mi em sembla que no té sentit, però és evident que és una cosa que s'ha de tenir en compte i s'ha de discutir. O sigui, jo crec que amb això les coses només es poden acabar d'aclarir parlant, que l'única cosa que nosaltres podem fer i l'única cosa que es pot subministrar en un Parlament són aquests arguments, els que van de discutir són els que estan al Parlament, no nosaltres. Nosaltres podem dir el que ens sembla, però no, els que estan al Parlament són els que tenen els inputs de tothom. Nosaltres no els tenim. Són els que haurien, i són els que saben què és el que es pot posar en forma de llei i què és el que no es pot posar en forma de llei. Això és així. No? Ja hem d'acabar amb aquest patent. Jo també, jo dic que aquestes propostes jo no, no, no,
Però el que sí que em sembla és que el sistema educatiu és una cosa que s'ha de pensar des de dalt fins a baix i que s'ha de pensar amb calma i que s'ha de distingir la formació de l'educació, que són dues coses diferents. Les persones han de tenir les dues coses, però no vol dir que hagin d'entrar pel mateix... Vaig llegir amb la revista de la Sloan Management, de la Sloan School, vaig llegir ara fa un mes un article d'un senyor que havia estat investigant el programa d'aprenentatge industrial estrella del món, el de Siemens. Es passen quatre anys allà estudiant i treballant, es paguen per estudiar, després treballen, surten, després de quatre anys allà surten una cosa fantàstica. Doncs el que està al càrrec d'aquests programes diu són massa rígids. Saben molt, però saben molt d'una cosa i els costarà molt aprendre d'una altra. Tu creus que la creació d'una facultat d'informàtica va ser una gran idea? Home, jo crec que, vist en perspectiva, jo crec que sí, que és més millor haver estat en facultat informàtica que sense estar-ne. El que passa que jo crec que la deriva que ve és excessivament teòrica, però per sort els bons alumnes s'adapten, o sigui, surten teòrics, però cap dels 5 anys d'exercici professional són molt bons, perquè han après el que no els hem volgut ensenyar a la facultat. Però poden competir amb els enginyers, amb els telecos, per exemple? No, perquè els telecos sí, veus? Tenen altra formació. Amb els matemàtics poden competir? Aquests, més que competir, col·laborar, perquè la suma entre un matemàtic i un informàtic, nosaltres és el que busquem a la universitat, inclús la doble titulació ens va de meravella, però si no, tenim un matemàtic i un informàtic, un matemàtic i un enginyer, perquè els enginyers també van molt fluixos de matemàtica, i com que nosaltres no crec que sigui un exemple de res, però el camp de la robòtica i especialment la robòtica quirúrgica, que té molta més variabilitat perquè l'entorn no es fixa, sinó que és variable, doncs nosaltres no tenim prou suport matemàtic i la matemàtica ens fa anar els robots molt més àgils, molt més ràpids, molt més fins. O sigui, és curiós, però el robot va bé gràcies a les matemàtiques, a l'algoritme. Sí, sí. És un camp molt específic, per això. Ja. Però vaja, això també s'hi troba en les fàbriques de cotxes quan solden, per dins de carrosseries complexes. Perquè, a més, el repte que tenen les fàbriques de cotxes és que els programes de soldadura, que vosaltres els heu vist a tots els reportatges aquests, abans es programaven les trajectòries. Ara ja no es programen trajectòries, es programen objectius, perquè la feina que fan els robots de soldar no és rígida. Es distribueixen entre ells la feina en funció dels robots disponibles, perquè quan hi havia 3 robots treballant, saps cada un el que ha de fer. Però ara heu vist les plantes, no? Hi ha 60, 70 robots. Feu un càlcul estadístic de quina és la disponibilitat d'un robot. La d'un robot pot ser del 98%. Vol dir que de 100 hores, 2 estan en manteniment. Quan tu poses 100 robots, ostres, sempre n'hi ha algun en manteniment. I a més, ara és aquell. Cada dia haurien d'estar modificant els programes, doncs ells es van repartint la feina i quan hi ha un que es retira, els altres li agafen i la cadena no es para. Doncs això és moltes hores d'informàtica i matemàtics. Els informàtics sols no se'n surten. Doncs ara sí, si voleu, obrim aquest torn de paraules, ja que hem fet les dues vessants. Si comences. Aviam, una pregunta i dos comentaris. Un, la qüestió de llocs de treball, a què ens referim? En un país o en el món? O sigui, que no es perden llocs de treball, és per cada país o és el conjunt del món? Això és una pregunta que faig. I segon, comentaris de l'FP. Tinc entès que per posar un nou títol o una nova promoció de l'FP passa per tot un procés administratiu que pot durar uns quants anys. En una època que canvia tan de pressa la tecnologia, que el canvi de titulacions d'FP que duri uns quants anys, em sembla que, vaja, que no té nom això, no? Perquè cal quan surt ja està obsolet. Això parlo per referències. I l'altre, respecte a l'ensenyament universitari, jo soc professor de la universitat, però no de càtedra, clar, que entri un catedràtic relativament jove i que tingui tota la seva vida al davant ja justificada, que no el puguin fer fora, etc. Com es lliga això amb la innovació que hi ha constant, no? Molt bé.
Sí, el tema del funcionariat és un tema molt també qüestionable. Això és... voleu contestar? O fem... voleu... Sí, responem, no? Aquesta pregunta primera, si els canvis amb l'ocupació, quan deia que no seran massius, parlava del món en general o parlava d'un país, és una bona pregunta, perquè no serà igual a tots els països. Països com el nostre segurament tenen un risc una mica més gran que països més grans com els Estats Units, o països per una banda més tancats i per altra banda més ben formats com Suïssa. Nosaltres estarem una mica... Estem una mica més en risc nosaltres, perquè la nostra digitalització no està tan avançada. El nivell de formació de la població, jo no m'atreviria a dir que és inferior al d'altres països. El nivell de cohesió social sí que és una mica inferior. Aquí costa molt empènyer les coses perquè canviïn, jo crec que més que en altres països. I això és un risc, això em sembla que és un risc. Però, bueno, per resumir, les pèrdues, els canvis de la feina i tot això no són igual als d'altres països. No? N'hi haurà que patiran molt més que d'altres. Sí. Sobre això hi ha algunes estadístiques que poden donar lluny. Hi ha una estadística creuada de robotització d'un país i atur. La robotització d'un país, en aquests moments el país més robotitzat del món és Corea. Corea ara ja té un 3% de la població robotitzada amb tasques industrials. Es mira la població aquesta. A Catalunya estem a l'1,2% i estem a 1,2% perquè no perquè ens ho mereixem, sinó perquè tenim moltes fàbriques de cotxes aquí i tenim Amazon. Amazon sol té 4.000 robots. Amazon, 4.000 robots. I esclar, llavors el ràtio sembla que tinguem molts, però fixa't, poseu el cas de l'Amazon, no? El cas d'Amazon, hi ha 4.000 robots que substitueixen a 4.000 treballadors, però ells tenen 1.200 treballadors, vull dir que també en tenen treballadors, perquè el robot només mou, però el carrega i el descarrega en persones, és una bandeja que té rodes, però si no hi haguessin aquests 4.000 robots hi haurien zero mà d'obra. Zero mà d'obra vol dir que l'empresa no seria viable. Per tant, és evident que la robotització s'hi situeix mà d'obra, però és que n'exigeix de mà d'obra. Llavors, tots els països tenen el mateix problema. És evident, jo crec que és evident que no, perquè l'estadística aquella ho diu. Els països més robotitzats tenen una tassa d'atur molt, molt baixa. A Corea em sembla que és el 3%, que és brutal. No? I en canvi, els països poc robotitzats és que la gent no té feina. Per què? Perquè la gent que està robotitzada produeix prou riquesa per invadir els països no robotitzats i aquests han de comprar la tecnologia i llavors ens paguen, però no generen benefici a casa seva. I esclar, jo crec que sí que té raó ell, que això només afecta els països industrialitzats, l'equilibri, però els no industrialitzats ho tenen pitjor. I nosaltres, jo crec, que aquí a Catalunya ho tenim, estem del 50% per sobre, o sigui, el rati jo crec que més crea que destrueix. La prova és que tenim una tassa d'atur més baixa que el resto d'Espanya. Si Amazon tingués més treballadors o els pagués millor, no és que no seria viable, el millor és que el senyor Jeff Bezos no seria l'home més ric del món. Això també s'ha de tenir present. Hi ha marge. Això. Sí, i potser el tema aquest aquí, des d'aquí o tot el món també una mica font. Abans parlàvem de desequilibris pensant en els diferents nivells socials de la gent, però clar, també crea dit desequilibris entre països, no? Que és una altra problemàtica que encara que estiguem en teoria dels països rics, un dia se't pot girar, no? Perquè tens migracions o tens revolució mundial, no? Vull dir que és un altre aspecte que no es pot treballar a nivell sense mirar les conseqüències que fas, però bueno, és la deriva que de moment porta el món. Hem de mirar aquí, des del nostre país petit, què podem fer. Sí, hola. Gràcies pel que ens expliqueu i per donar-nos l'oportunitat de dir alguna cosa. Deixa'm, jo des del món de les telecomunicacions, deixa'm dir-te que estant d'acord amb el que dius, per mi hi ha un tema molt important des del punt de vista formatiu. Estem en un sistema formatiu, des del meu punt de vista, extremadament rígid. No només per FPs, sinó també a nivell
primària, secundària i universitat. És a dir, jo crec que hauríem de... Vaja, estic convençut que el sistema universitari tan rígid que tenim, tan reglamentista, tan programes oficials, no oficials i no sé què, acabarà caient, perquè si una cosa ens porta a la digitalització és l'adaptació constant, per dir-ho d'alguna forma. I aquesta adaptació s'ha de produir en formació i en educació, les dues coses. La tecnologia, com heu dit, jo crec que es consolida quan es fa transparent. I això va bastant ràpid. I un exemple són els telèfons mòbils. És a dir, ara tothom fa servir telèfons mòbils, el meu pare que té 91 anys el fa servir sense cap problema. I gent jove també. Per altra banda, des del punt de vista de formació en enginyeries, sí que crec que estem en una universitat que el sistema administratiu, funcionarial, etc., ha portat a una formació molt academicista que expulsa molta gent del sistema, és a dir, molts dels estudiants que entren en una politècnica, que és la meva universitat, són rebutjats pel sistema. I per tant, que el 40% abandoni, per mi és un problema social importantíssim. Si tinguéssim un sistema flexible, des d'un punt de vista de formació, probablement aquest 40% podria ser molt més baix, això per un costat, i probablement es podria formar persones amb esperit molt més creatiu. Des del meu punt de vista, un enginyer és algú que pensa en construir alguna cosa. I com has dit, tant a la Facultat d'Informàtica com en altres escoles de la nostra universitat, l'estudiant no es forma tant per ser constructor de coses, sinó per ser científic d'aquells temes. I des del meu punt de vista, això ens porta a tenir un país de serveis que hem perdut indústria electrònica, per exemple. Abans a Catalunya tenia indústria electrònica important i ara no la té, o la té menys. I jo crec que això hauríem de ser capaços de recuperar-ho, perquè tenim coneixement suficient per poder-ho recuperar. És a dir, per mi la formació universitària hauria d'impulsar l'activitat industrial. I això crec que és una cosa que el país, com a país, hauria de promoure. Aquest tema em sembla per mi interessat. A mi el que passa que jo sóc autocrític i crec que els que estem a la universitat, la culpa d'aquesta rigidesa o dels plans d'estudi, que sempre es diu que els plans d'estudi és molt rígid, jo crec que la culpa és nostra, que no ve donada pel Parlament de Catalunya, no ve donada pel Ministeri de Cultura ni pel Ministeri d'Educació. Perquè els plans d'estudis sí que són rígids, és veritat, i costa de canviar-los, però el pla d'estudis no entra en el detall del programa de l'assignatura, posa el títol de l'assignatura. I llavors és, som nosaltres que ens podríem reunir cada dos anys o cada any i dir, aquest any què us sembla si aquest capítol més de ser això és això altre? I podríem ser molt més flexibles. Però tu ja ho saps, pel departament, quan fas aquesta reunió, a qui li toquis el guió del que té de fa cinc anys, perquè li dones molta feina. I per tant, jo crec que la culpa és nostra. Llavors, ara, què hem de fer perquè els professors siguin més de la classe A que de la classe B? Home, jo crec que un dels problemes és el funcionariat. O sigui, el moment que un ha guanyat les oposicions, ves-li i dir que canvi el programa. Ja té la plaça i és vitalícia. Jo crec que això ens enquilossa massa i no són els plans d'estudis, jo crec. Això del funcionariat... Un petit comentari. Des del meu punt de vista, la implantació que hem fet, és a dir, el que dius és cert, però la implantació que hem fet en el nostre sistema general a Espanya, i per tant nosaltres també, dels plans Bolònia, han diluït algo que abans has comentat. Abans hi havia arquitectes i aparelladors, ara no. Ara hi ha uns graus de 4 anys que igualen, entre cometes, les enginyeries tècniques amb les enginyeries superiors. Però una cosa que abans teníem bastant ben diferenciat, els enginyers tècnics dels enginyers superiors, i les feines associades eren ben diferents, això ara s'ha diluït, i s'ha diluït bastant. I això impacta, des del meu punt de vista, de forma important, amb les feines que la gent farà. Aleshores, és cert que en som una mica culpables, però és cert també que a nivell polític el Ministeri espanyol no va voler regular adequadament els graus Bolònia i van passar graus de 4 anys, quan a Europa els feien de 3 massivament. El govern català va acabar delegant les funcions amb les universitats i les universitats amb nosaltres, i nosaltres vam mirar pels nostres interessos. I aleshores jo tinc la meva assignatura de processament del senyal i poso molt processament de senyal en el pla d'estudis, perquè així el meu grup es fa més gran. A veure, sap greu dir-ho tan cruament, però la manca d'exercici de la responsabilitat del polític acaba portant que els petits grups acaben imposant.
I per tant, des del meu punt de vista, Bolònia era una gran proposta, però vam perdre una mica l'oportunitat, des del meu punt de vista. I això s'hauria de... Jo crec que s'acabarà reconduint, quasi segur. Potser també hi ha el fet que de lo que es valora, no, els professors. Per què vols un grup més gran? Per la teva recerca i per tot això. I llavors, clar, es barregen que et contracten per una cosa i et exigeixen per una altra. Aquí sí que hi ha una disfunció que crea això, que tu vulguis un grup més gran. Perquè si fos per la docència, doncs no t'interessaria tant tenir un grup més gran. Deixa'm també opinar sobre Bolònia, perquè jo soc també crítica de la de Bolònia, però fixa't que torno a dir el mateix que la culpa és nostra, perquè fixa't que hi havia la possibilitat de que Bolònia fos 3 més 2 o 4, com aquí van decidir fer. Però jo sigo el que és la veritat, quasi que se m'enfum que siguin 3 com 4, perquè l'important és que abans hi havia els enginyers i els enginyers tècnics, eh que sí? I ara, de fet, el que ha fet Bolònia és tots enginyers tècnics, però els direm enginyers licenciats, perquè el passar de 5 a 3 o a 4 segueixen sent grau mig, i després ve el màster, que seria grau superior. Per tant, de fet, no ha canviat res. L'únic que... Per tant, ara tots grau mig, tots, i alguns màsters graus superiors, però per no ofendre'ls, els donarem el títol de grau superior, i així estan més contents. I per tant, el que hem fet nosaltres, que ens hem equivocat, és de dir això que realment és un grau mig, o Bolònia o titulat grau mig, ah no, els farem científics com si fossin ja predoctorants. I aquest és el... Ens hem tornat a equivocar nosaltres. Ara, que si ens haguessin donat 3 anys a més de 4, ens hagués ajudat a veure que això és impossible, fer doctors en 4 anys o fer predoctorants en 4 anys. I ara ens ho han fet més fàcil perquè caiguem més a la temptació. Però jo torno a insistir que jo crec que la culpa és del nostre professorat. És nostre, és un problema nostre. Bueno, perdoneu, però jo amb això m'aflaguejo molt. Sí. Hola. Jo, a diferència de tots vosaltres, vinc de la banda d'humanitats, estic amb ètica aplicada, i he trobat a faltar, que probablement ho contempleu el dia a dia quan feu la vostra feina, però la preocupació per l'impacte social a nivell de reconcepció de certs valors que avui en dia donem per fets com drets humans que ens resulten fonamentals o conceptes com el de responsabilitat. Al meu entendre, hi hauria d'haver també un foment del que és una reflexió crítica entorn quins valors volem reconsiderar o quins significats pot ser que es vegin alterats per la recerca i el grau actual de desenvolupament i educar la ciutadania també en els mateixos o fer-los partícips de tot això, perquè al final, sobretot amb el tema d'intel·ligència artificial, jo no sé fins a quin punt el concepte de responsabilitat individual queda diluïda i fins i tot el de responsabilitat col·lectiva sobre qui recau el deure de fer-se responsable d'algun mal ús o d'algun mal funcionament dels robots a la llarga, no? Vull dir, hi ha molts temes aquí que impacten a la ciutadania a nivell social i la forma d'entendre el dia a dia de com vivim actualment, no? O el dret a la privacitat, per exemple, no? Amb els drons, què passarà? Vull dir, el dret a la propietat, on queda tot això, aquesta reflexió? Llavors, el meu dubte és si en la formació aquesta de la qual parlem, en què la gent s'ha d'incorporar major part de la població en una formació tecnològica, també hauria de venir acompanyada d'una formació ètica, a nivell de reflexió crítica sobre quin és l'objectiu final dels desenvolupaments tecnològics, per no només sobreviure a aquests impactes i aquestes conseqüències que ens vindran, sinó dirigir-les una mica cap on vulguem, no? I clarament no sé en quin estat està això dins de l'acadèmia tecnològica. Això és el que volia saber. Home, jo crec que els valors aquests que dius s'han de fomentar. Però potser el pitjor lloc per fomentar-los és fer classes d'això. Nosaltres vam tenir, quan jo estudiava, teníem 6 anys de religió, per exemple. Jo, que sóc una persona de missa, confesso que no he après absolutament res en 6 anys de religió. Era una assignatura que la feien perquè s'havia de fer, però no vaig aprendre res. I si fessis classes d'ètica, jo estic
he ensenyat fins ara en una escola de negocis on hi havia cursos d'ètica i era, no era optativa, era obligatòria. Jo tinc la sensació que era una maria. Aquests valors són molt necessaris, però s'han d'ensenyar d'una altra manera, perquè ensenyats a classe la gent no els aprèn. Per exemple, és el comportament del professor a classe. El que no pot ser és que un professor al final de l'any suspengui el 90% dels seus alumnes i no passi res. No només això, sinó que el bon professor és el que suspèn el 90% dels seus alumnes. Això no sé, un bon professor que està ensenyant i no té el més mínim interès en saber si els seus alumnes estan aprenent. Només tenen interès després diuen que venen tan mal preparats. Home, això és una falta, jo considero que això és una falta d'ètica absoluta amb un senyor que és professor. Per exemple, i aquest comportament, cada u té les obligacions del seu estat, i si fa les obligacions del seu estat com s'han de fer, aquests valors es fomenten sols. I això és el que jo crec que s'ha d'aconseguir. Saps? Sí, però és que jo no parlo tant dels valors morals, sinó d'una base ètica en tant, per exemple, anem a parlar dels cotxes aquests que conduiran sols, no? En el moment en què tu introdueixes algoritmes, entenc que has de decidir quina és la teoria de la qual parteixes. Estàs partint d'una concepció utilitarista de maximitzar el benefici i, per tant, intentar que hi hagin els menys morts possibles, o estàs introduint una teoria deontològica en què consideres que les vides valen el mateix independentment de si la persona és gran o és un nen petit i, per tant, davant d'una situació d'aquest estil, el cotxe haurà de prioritzar X. O sigui, hi ha una sèrie de dilemes que s'han de plantejar a l'hora de programar, entenc. O sigui, que apareixen a l'hora de decidir com es programa alguna cosa, no? Sobretot amb intel·ligència artificial. Sí. I, en tant que, pel que he llegit, jo no soc gens experta, però pel que he llegit, hi ha robots ja que es diu del tipus cognitiu que aprenen per ells mateixos en relació a les experiències que van tenint i pel context que tenen, arribarà un moment que no sé fins a quin punt serà fàcil traçar el procés que s'ha seguit per arribar a una decisió concreta, no? Llavors, això, al meu entendre, posa en qüestionament conceptes com el de responsabilitat que tenim avui en dia. A qui anirem a demanar-li una compensació quan passi alguna cosa d'aquestes? Llavors, no tant com per oferir ara una recomanació en tant que de definicions de tot això, però sí, al millor en el Parlament sí que se'ls pot recomanar que comencin a crear una cultura de la reflexió al voltant de conceptes que es poden veure qüestionar pels desenvolupaments que venen, que evidentment escapen al meu coneixement, però que justament no si venen de l'acadèmia, d'aquesta part de científics, potser és més fàcil de preveure quins seran aquests conceptes que estan en joc. Això és el que volia dir. Amb ètica, no era ètica de què faig si no què he de fer. Deixa'm comentar el problema del cotxe, que aquest també ho he estudiat bastant a fons, perquè surt molt aquesta fàbula de que el cotxe està programat perquè si un ha d'atropellar un nen o ha d'atropellar una senyora, qui és millor atropellar i tal, i això ja t'ho puc assegurar, que és una notícia típicament periodística i de reclam. No existeix aquest problema. T'ho puc dir des del punt de vista d'un doctor, no existeix. O sigui, els sistemes de control tenen tres nivells. Un és estar per la carretera i seguir pel carril que et toca i seguir els senyals de tràfic. I això sol, només de complir el codi de circulació, ja baixa el risc d'accident bestialment, perquè molta part dels accidents es produeixen per excés de velocitat, per adelantaments imprudents, etc. I l'ordinador no te'n fa ni un. Però tothom està d'acord que el cotxe no el pots deixar autònomament, sinó que l'última paraula la té el conductor. I el conductor li pots donar com a última paraula no fer cas del codi de circulació, per tant, de sobrepassar la velocitat limitada, doncs la gent està d'acord de que encara que l'ordinador sàpiga estar en qualsevol moment a el que diu la carretera, que tu puguis dir, no, jo sobrepasso el 10%, i deixen la paraula a la persona. Per tant, jo diria que aquest problema no és ètica de l'enginyer que ha fet el vehicle, és ètica social, que la gent vol córrer més que el que diu el codi de circulació i la gent reclama poder tenir la paraula sobre el cotxe. Després, l'accident, no? Ha de poder elegir, doncs hi ha un segon nivell i un tercer nivell, allò que et deia, no? El segon nivell és evitar els accidents imprevistos. Llavors, per accidents imprevistos, no solament ha de veure el que veu la carretera, sinó que ha de fer predicció.
Llavors, de predicció hi ha dos tipus de predicció. Obstacles mòbils, ara altres cotxes, altres rodes i tal, i gent que va caminant. Doncs hi ha tota una disciplina que és human intention. Human intention vol dir que no mires la foto del que estàs veient, sinó que vius la dinàmica del que estàs veient. Llavors fas predicció del que pot passar. Doncs aquí sí que es mira l'estatura de la persona. Allò que diuen és que mira si és un nen o una persona. Sí, perquè el que s'espera d'un nen o d'una persona gran és diferent. O sigui, no s'espera un suïcida d'una persona gran, i en canvi un nen que es tira al carrer és pràcticament un suïcidi. Però esclar, això no és un suïcidi, perquè els nens no pensen en suïcidar-se, pensen en que la pilota se'ls ha escapat. I això no sé si és veritat, que es jerarquitza les decisions en funció de l'estatura del que veus, perquè un nen és més impredictible i pren el cotxe, pren més precaucions. I després el tercer nivell és el moment que ja dona l'alarma vermella, diu la col·lisió és inevitable, llavors el cotxe respon evitant que la MV2, l'energia cinètica que té, es projecti sobre qualsevol de les coses que veu. Llavors fa la maniobra d'evasió fent que la suma d'energia cinètica sigui la més baixa per l'objecte que va xocar. I per tant, evitar el xoc frontal, sinó que sigui tangencial, etc etc. Però enlloc he vist que digui que algú es plantegi com un problema ètic. És un problema físic, és físic, és d'evitar el dany en conjunt. Però no allò de dir, triar, inclús he llegit, entre atropellar un blanc i un negre, atropellar un negre. Això s'ha escrit això. Però esclar, jo diria que aquesta literatura fàcil no n'hem de fer el més mínim cas. Jo crec que els enginyers estan obligats a fer els tres nivells de seguretat, el físic, el predictiu i el de col·lisió, jo diguéssim, el de l'arma ja, diguéssim, doncs el màxim bé que ells siguin capaços de fer. I com que tu ets prou conscient de que no ets prou capaç de proveure-ho tot, posar-li aprenentatge. Llavors, aquest aprenentatge pot derivar a que vagi millor o pitjor. Doncs, big data. Aquest aprenentatge no és d'un cotxe sol, és de tota la flota de cotxes de la marca que passen informació a la casa, i la casa fa el promig de la millora de l'aprenentatge, no d'un cotxe sinó de tots els cotxes, i després els va reactualitzant el software dels cotxes automàtics. I, per tant, hi ha complexitat tecnològica, sí. Hi ha aquests problemes morals de dir hem d'atropellar a la persona B. Això per ara no existeix, per ara, entre altres coses, perquè la tecnologia tampoc és capaç d'arribar tan fi. Per ara. Moltíssimes gràcies, perquè donava voltes a articles en aquest sentit. Considero que el que sí s'ha de fomentar és una aproximació de la informació, o sigui, transparència a la ciutadania, realment, de en quin estat de desenvolupament estem i com funciona tot això. Perquè, clar, el que no pot ser és que s'estigui fent arribar a la gent qüestionaments d'aquest estil si no s'ajusten a la realitat del que s'està fent, no? Perquè també és important que la ciutadania, que és la que ha de rebre això amb els impactes que comportarà, pugui no només saber sinó participar, si s'escau, i no ho podrà fer si realment no ningú en té ni idea. Per tant, aquí sí que hi ha d'haver un esforç de canalitzar. I com es participa? O sigui, ara jo em poso com a enginyer de la casa de cotxes. Si a mi em diuen que jo em tanco amb els meus enginyers i estem discutint a la pissarra de com enfocar l'algoritme perquè el cotxe sigui el màxim fiable. I ara em ve el director comercial i em diu, ai, per cert, fes una pausa, ara has de fer una sessió consultiva a veure què opina la societat. Jo, com a enginyer, diré, i escolta'm, deixa-m'ho fer bé, i a mi m'és igual el que digui la societat, perquè la societat ja sé el que dirà. Baixa el nivell de risc acceptable, però deixa'm córrer més. Ja sé, diran això. Bueno, però és just que estiguin... Però seria just que estiguessin informats, si més no, perquè no portés a la difamació de l'objecte que vindrà, no? Que es comercialitzarà, com a mínim, que sàpiguen quins són els riscos reals, no? Més que res perquè no hi hagi aquests dos mons de la gent que és l'experta i els altres que estan esperant que els hi donin els canvis aquests tan importants, dic jo. Però no t'has fixat que avui dia la gent que compra un cotxe ni demana les característiques tècniques del motor, ni obre el capó? És que la gent no vol saber això. Només mira si el sentar hi ha la guantera, si el cotxe és còmode. La gent ara ja ni tan sols demana els cavalls que té el motor, quasi. Només demana quina és la velocitat màxima, oi, quan consumeix. Això potser sí que ho demanen, no? Però les característiques tècniques, doncs ara imagina't que li haguessis d'explicar les característiques tècniques del sistema automàtic de conducció. Jo crec que, primer de tot, costa molt d'explicar-ho, si m'ho haguessin de fer explicar, jo crec que costaria molt.
I segona, que estic quasi convençut que la gent l'únic que vol saber és que és un sistema de conducció segura, almenys és més segura que la manual, això segur, és més segura que la manual. I també vol saber si ells tenen l'última paraula, i fins ara sabeu que als Estats Units hi ha 4 nivells de cotxes de conducció automàtica. El quart nivell és el que tu pots estar mirant la tele i que llavors no passi res. Jo crec que aquest quart és precipitat, la tecnologia no està perquè hi hagi el quart nivell. El tercer és que tu pots estar sense fer absolutament res, i perquè el quart nivell no té ni volant ni pedals, El quart nivell ja no té res. Per tant, el tercer nivell encara té volant i té pedals. I tu pots estar parlant amb el de costat i tal, però en un moment determinat l'última decisió la tens tu. I és perillós que la tinguis tu l'última decisió, perquè en un moment de risc ho farà millor l'ordinador que tu, segur. Però... Perdó, ho farà millor que tu, no ho sé. Ho farà millor que el promig de la gent, Perquè sempre hi ha un de més bo, Això segur, Perdoneu, Perdó, m'hi he passat. Sí que parlant de responsabilitats, ja, per tant, per exemple, el tema que s'ha parlat abans del Fiesel, no? El que ha programat, aquesta trampeta, d'això, que vull dir que és un altre nivell, no? Ja és intel·ligència i si l'algoritme està fent bé, vull dir que hi ha molts nivells de responsabilitat i inclús que el fer aquesta programació i d'algoritmes i tal, que no siguin prou sòlids o prou... No? Jo crec que el que és més moralment reprovable i èticament més reprovable és que quan els enginyers estan planificant com serà el sistema de conducció, vingui el comercial i digui, ja, per cert, has de posar una subrutina que el sistema es vagi degradant amb el temps perquè cada 2 anys hagi d'anar a revisar el software per reactualitzar-lo, perquè el degraden específicament perquè tu hagis d'anar pagant una revisió. Això és més reprovable i això sí que passa, això passa, que hi ha la degradació poguda pel fabricant. I això no hi ha dret. Això es pot introduir a la responsabilitat ecològica, per exemple. Inclús a nivell tecnològic, les grans empreses no rebutgen el millorar el respecte al medi ambient sempre i quan els jocs els hi porti un major benefici. I llavors ells estan molt d'acord amb la pressió social per un millor respecte al medi ambient, perquè els hi permeten que el cotxe, els hi permeten per el producte. I per tant ells estan encantats. Per tant, aquest és el problema, jo crec. Martí Teixidor, hagués volgut estar abans i, en fi, m'he perdut molt la meva part perquè volia escoltar i aprendre i a veure si puc aportar alguna cosa que jo només ho puc fer des de la perspectiva de l'educació i de la pedagogia. Però com que ha sortit d'aquestes qüestions, que estic d'acord en definitiva amb el que s'ha dit, a veure si puc fer algun apunt. La formació professional, el batxillerat i els diferents batxillerats com s'orienten. No hi ha orientació des d'un punt de vista educatiu o, si m'ho permeteu, pedagògic o psicopedagògic. És una orientació de categoria de prestigi social. Començant per això, l'AFP, doncs, bueno, si no pots fer el batxillerat, doncs fas l'AFP, perquè si no amb el batxillerat ja arribaràs al segon grau d'AFP, etc. Per tant, ja s'estableix una jerarquia. Però inclús amb els 3 batxillerats que hi ha ara, que n'hi va haver 4, però ara són ciència i tecnologia, humanitat, ciències socials i artístic. Mireu, l'orientació que fan els professors trista, i m'entristeix molt dir-ho com a persona que ha treballat amb el sistema educatiu, doncs els bons, els capaços, han de fer ciències i tecnologia. Els altres, bueno, doncs, fan ciència, humanitats i ciències socials. I els raros que facin l'artístic. És així de tristíssim. I a veure, això... Perquè pot ser d'una altra manera. Home, només sabent una mica d'estius cognitius aportats per recerques i per psicologia, i potser un model més simple és un model americà, però que en fi, amb 2 eixos, amb 2 coordenades, tens abstracció i aplicació, absorbent i responent. Intenteu gràficament veure aquestes coordenades. Abstractiu, aplicatiu, absorbent, responent. Els científics i també els filòsofs són absorbents de la realitat, de les regularitats, etc., i construeixen models abstractes. Per tant, és el comportament cognitiu propi del científic, també del filòsof, en el sentit de construcció de coneixement. En canvi, el tecnòleg és alhora absorbent, però aplicatiu. Va a trobar solucions,
i el qual no vol dir que no hi hagi abstracció, però en tot cas es focalitza amb aquesta aplicació resolució de problemes, per tant analitza més aquestes variables. Si vaig a l'altra banda, doncs la persona, diríem, d'orientació social, doncs és aplicatiu i alhora responent, o sigui, respon a unes necessitats i busca solucions. I el que és abstractiu i responent és l'artista, que ho fa al seu aire, per tant, sigui poeta, sigui pintor, sigui, ah, bé, ell té la seva expressivitat, que interior la viu així i la crea, i per ell pot tenir significat, i després ens ho expliquen, etc. Bé, no voldria que això es veiés com a anècdota, però un cert coneixement, i pot ser més complex, ara ho he fet molt simple, del professorat per orientar els alumnes i per observar-los dia a dia i en sessions d'avaluació, que no sigui només posar notes i tal, observar i estimular els perfils que anirien cap a tecnòleg o cap a científic o cap a ajudar. Això seria autèntica orientació. Ara no, es diu, tens capacitat, fes ciències i ja està, fes ciències i tecnologies i tal, però llavors, en el fons, no orientem d'acord amb la persona. Aquí tenim un lapsus molt gran i, per tant, en fi, això, tenim el model, sí, sí, del segle XVIII, dibuixat pels il·lustrats, el del segle XIX, etc. I, per tant, hi va haver l'escola activa i un esforç d'innovació pedagògica des de la medicina, la psicologia, a principis del segle XX, que, afortunadament, a Catalunya en vam tenir uns anys doncs, amb Mancomunitat, etc., després amb la Generalitat Republicana, però que va quedar bastant encallat i avui ha quedat tot molt mediatitzat per un sistema molt tecnocràtic, molt complex, i s'ha perdut la dimensió professional. A la mateixa universitat, bé, això és propi de les escoles professionals, arquitectura, escola tècnica superior, enginyeries també, no eren universitat pròpiament. És a dir, la universitat les va incorporar i en principi diríem que això és positiu, però aleshores té l'altre problema que té una tendència molt a academització i té el risc, en alguns llocs s'ha cuidat més, que els professionals vagin a ensenyar a la universitat, perquè si a més de ser acadèmic, científic, investigador, has de ser professional, ara passa en facultats d'educació, si ha de ser docent, si ha de ser mestre, ha de ser professional, però l'estan ensenyant persones que han fet articles, que tenen els seus doctorats, etc. I bé, jo no ho crec, jo soc mateix d'aquesta família, però en tot cas falta una experiència d'anys d'exercici professional per traspassar la professió. Per tant, aquí tenim una situació molt crítica en el sistema educatiu i en l'universitari. Si parlo d'educació, si és sociòleg, pot explicar sociologia de l'educació. Per tant, ha de ser un estudiós de la sociologia aplicada al fet educatiu. Però si ha d'explicar didàctica, pedagogia, etc., ha de portar uns quants anys d'escola, d'institut, perquè és que, si no, és pura teoria, no? I aquí tenim un lapsus. I llavors, concretament, un exemple de les matemàtiques que m'agrada, i aquí permeteu-me, potser perquè tinc una filla que havent fet arquitectura, és professora de matemàtiques, i li ha donat la volta. Les matemàtiques, que començaríem per l'aritmètica, perquè diem matemàtiques a tot, perquè tenim els infants petits, el que fem bàsicament és la part d'aritmètica, hi ha un salt a la part algebraica. Doncs, en fi, una mica emulant el sistema de l'evolució del coneixement de les matemàtiques en la nostra civilització occidental, abans que l'àlgebra vinguda de l'Índia i per als àrabs i tal, era tota la proporcionalitat, la trigonometria, etc., l'observació dels grecs, que jo sempre m'havia preguntat com s'ho feien sense tenir sistema de numeració, perquè molt complicat allò amb les lletres, amb l'esperit i tal. Doncs bé, començar les matemàtiques amb nois de l'ESO, amb triangles, amb trigonometria, amb proporcionalitat, amb observació, els enganxa i els porta a on vulgui, amb més entusiasme, i no hi ha alumnes d'aquells que diguin a mi no em van les matemàtiques, no m'interessen, perquè aconsegueix, perquè en el fons el procés d'abstracció comença per l'observació i s'ha d'arribar a l'abstracció. A veure, pels selectes del segle XIX que anaven al batxillerat ja estaven seleccionats, o inclús els de l'any 1950, els 10 anys ja ens passaven a batxillerat i per tant se suposava que érem llestets i ens anàvem sortint, etc. Però en el fons s'ha de partir, sobretot amb una educació bàsica, hem d'ensenyar a observar i a partir d'aquí construir l'abstracció. I uns hi arribaran més i els altres una mica menys, però en tot cas és un procés que l'ha fet l'humanitat així, no s'ha fet d'una altra manera. I aquesta comparació amb matemàtica, és a dir, la matemàtica grega, la geometria, la trigonometria, és anterior a l'àlgebra. A mi m'agrada explicar-ho perquè té aquesta visió evolutiva cultural de l'humanitat i que, en el fons, és el procés cognitiu que fan els infants també. I això no ho tenim cuidat en el sistema escolar. No sé si serveixen aquestes reflexions, però... La motivació és veure el què, no? Per què serveix des del començament.
Hi ha algun comentari més? Doncs donem per acabat l'acte. Us agraïm molt les aportacions que heu fet i que poder-ho parlar en veu alta també ajuda a anar definint. Moltes gràcies.